Unes breus paraules en nom de la presidenta de l'Institut, Teresa Cabré, i en nom propi, jo sóc Jaume Guillemet Lloberes, president de la secció de Filosofia i Ciències Socials, a la qual està escrita l'Escot. Per tant, benvinguts, no us he d'explicar gran cosa sobre què som, però sí dir-vos que, ho comentava fa un moment amb el president Wagener, que jo tinc una fitxa de les... una petita llista de les societats escrites a la nostra secció, que són 9, i la de la vostra secció, la vostra societat és de les que té més socis. Va? No la que més, però és de la que té més. A part d'això, jo tinc constància de la gran activitat que té. Val a dir, quina és la relació de la secció amb la societat? Bé, la societat sou independents, excepte en el NIF. Val? I, per tant, a partir d'aquí, tot... A partir d'aquí podem fer el que vulguem. I per tant, tenim un delegat, hi ha un delegat de l'Institut, que és en Joan Noguer, que és una mica un enllaç més cordial que reglamentari, però, tot i que és estatutari, diguem, no? I per tant, quina és la relació? Doncs la que vulguem. I bé, doncs, per posar un exemple, el ple del dia 22 de març, que això és de dimecres que ve en 8, el president Wagener farà en el ple de la secció una presentació de les activitats de la societat, de l'Escot. Per tant, ens agrada saber, i aquí hi ha algun altre president a la sala, estem sempre disposats a trobar punts de col·laboració. Per tant, dit això, felicitar-vos per aquests 40 anys que acabo de descobrir que no són 40, sinó que són 42 o 43. Val? Bé, però això ja ho sabeu vosaltres, sóc jo que ho he descobert. En tot cas, jo crec que diria que és de les primeres societats que es creen en el moment que es rellança l'Institut. Perquè l'Institut, hi ha dues societats antigues, que són la de filosofia, que ha fet 100 anys aquest any. De fet, són 100 anys amb un gran buit pel mig, però són 100 anys de la Fundació. I després hi ha la de geografia, que crec que és dels anys 30, 35. Val? Però després hi ha una sèrie de societats que creixen o que creixem, perquè jo vaig també formar part de la... i vaig ser president de la Societat Catalana de Comunicació, creada posteriorment a l'Escot. Per tant, l'Escot és de les primeres i, a més, és una societat que per mi és molt interessant. Jo vaig ser periodista en els anys joves i una cosa que m'interessava molt era l'urbanisme i l'ordenació del territori. Per tant, sempre m'ho he mirat amb molt d'interès. Per tant, simplement donar-vos la benvinguda en nom de la presidenta i en nom meu, felicitar-vos a tots plegats i l'acte queda obert. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president. En tot cas, a mi em correspon només presentar-vos una mica la dinàmica de l'acte, com funcionarà, quines seran les persones que ho duran. Ja veureu que la societat, la Junta de l'Escot és una junta coral, per tant, aniran passant persones aquí per anar presentant cada una de les parts que composen aquest acte. En tot cas, donar-vos a tots la benvinguda, president de la Societat Catalana de Geografia, director general d'Ordenació del Territori i Urbanisme, directora general d'Agenda i Millora Urbana, amics, amigues... L'acte d'avui és això, és una celebració. Són 40 més, diria que hi ha un 40 més, no?, per alguna banda. La societat es va fundar a les 4 de la tarda del dia 11 de desembre del 1979. I tinc l'acte de constitució de la primera junta electa de la societat, no? Clar, havíem de voler celebrar el dia a la primavera de l'any 20, que tots sabem, doncs, que ens ho va impedir una pandèmia, i bé, al final estem aquí i contents de fer-ho. L'acte constarà d'una sèrie de parts, després d'uns speech inicials, diguéssim, de benvinguda, que se li deuen als fundadors. Aquí en tenim dos membres d'aquesta junta que he dit que es va constituir l'11 de desembre. En Pau Barrier va ser el seu secretari i en Josep Maria Carreras Puigdengoles va ser el seu tresorer. Són dues persones que en el seu moment van tirar endavant, van fundar l'Escot i la van tirar endavant amb empenta, amb força, amb coneixement i amb moltes ganes. I ara nosaltres en som, doncs, hereus d'aquesta. I l'acte constarà d'un seguit d'activitats que tenen la mirada posada també en el futur, no? Una mica dir, bueno, a partir d'ara què fem, no? Tenim 40 anys i ara, doncs, bueno, quins són els 40 anys que ens esperen, no? Per tal de fer-ho, hem pensat en una primera part que estarà protagonitzada pels expresidents
que ens parlaran una mica dels inicis, de com ha anat, de què ha estat l'Escot per ells, però després quins són els reptes que l'Escot hauria d'entomar. No? Això ho farem amb un vídeo curtet que presentarem després. Després pujarà aquí la Marta Catalán per presentar-nos a la Claire Colom. La Claire Colom és la persona que ens farà una ponència, una ponència principal del dia, en la que ens explicarà, ja us explicarà la Marta, doncs, com es veu l'ordenació del territori avui a Europa. Feta aquesta ponència inicial, després el Marc Martí, que és membre de la Junta, el secretari, conduirà una taula rodona doncs, en la que tres dones, doncs, tres professionals, ens explicaran una mica la seva perspectiva en matèria d'ordenació del territori i de quina manera doncs, hem d'entomar una mica aquesta tasca de cara a futur. I a partir d'aquí doncs, tindrem un espai també per tenir la paraula, tots els presents i les presents, i finalment doncs, anirem a prendre un pica-pica aquí al claustre, de tal manera que podrem intercanviar opinions i records. Teniu segurament tots vosaltres un paperet en el que podeu explicar alguna de les qüestions que cregueu oportú que la Junta hagi d'entomar d'alguna de les maneres que cregueu vosaltres que s'han d'entomar. Estem oberts, diguéssim, a les vostres propostes, als vostres comentaris, a les vostres opinions, i a partir d'aquí nosaltres intentarem capitalitzar totes aquestes coses que vosaltres, des de la vostra perspectiva, creieu que s'han de tenir en compte en una societat com la nostra. D'acord? Sense més, li passo la paraula, una paraula que prego que sigui curta, no com jo, sisplau, en Pau Barrier i en Josep Maria Carreras. Moltes gràcies. Bé, primer de tot, agrair a Josep Maria Wagner i a la Junta Directiva l'oportunitat que ens han donat per poder-nos adreçar unes paraules en un acte com aquest. Jo us parlaré una mica de la prehistòria. La prehistòria de la societat va ser l'àmbit d'ordenació del territori del Congrés de Cultura Catalana. En Josep Maria Carreras i jo vam participar en el Consell de l'àmbit d'ordenació del territori entre el 75 i el 77, entre el 77 i el 79 vam estar a la Comissió Gestora de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori i del 79 al 81 vam formar part de la primera Junta Directiva. Per tant, tenim un bon coneixement i vam tenir una participació activa en tot aquest període fundacional. Quan el Col·legi d'Advocats va llançar la iniciativa de fer el Congrés de Cultura Catalana, l'àmbit d'ordenació del territori va ser el primer que es va estructurar i va posar en marxa les seves activitats. A l'octubre de 1975, sembla recordar que va ser el dia 15, però no tenia jo l'acte que està entre els documents que vaig cedir a la societat, es va constituir el primer Consell de l'àmbit d'ordenació del territori. Consell encapçalat per en Manuel Ribes Piera, en el que hi havia tres arquitectes, ell mateix, Manel Solà Morales i en Lluís Cantallops, dos geògrafs, l'Enric Lluc i en Jordi Borja, dos economistes, en Josep Maria Carreras i en Marçal Tarragó, quatre enginyers, en Santiago Guillén, en Frederic Prieto, que a la vegada era el president de la Federació d'Associacions de Veïns i aquest és un dels motius també perquè el vam incorporar aquí, l'Alfons Bairaguet i jo mateix, un sociòleg, que era Lluís Carreño, dos advocats, el Tomàs Pou i l'Enric Argullol, i un biòleg, que no recordo ben bé si era el Ramon Folch o el Camarasa. En tot cas, com veieu, ja des del primer moment l'àmbit d'ordenació del territori va recollir també aquesta multidisciplinarietat, aquesta varietat diguem-ne, d'enfocaments que han caracteritzat des d'aquell dia fins al dia d'avui la Societat Catalana d'Ordenació del Territori. En els dos anys que va durar el Congrés van mobilitzar més d'un miler de persones, organitzant sis grans debats per tot el territori, un a Vic sobre l'eix transversal, un a la Seu d'Urgell sobre la divisió territorial, un a Móra la Nova sobre l'aigua, un al Prat de Llobregat sobre Barcelona, un altre a Sant Feliu de Guíxols sobre el lleure i turisme, i un altre, les Borges Blanques, sobre desequilibris territorials. Vull fer una menció especial que en l'acte de Vic hi va participar, ja amb 96 anys, en Pau Vila, que no solament hi va participar i assistir, sinó que va fer una de les intervencions d'aquell acte. I després, a la primavera del 77, ja un cop teníem ja el document de proposta de resolucions de l'àmbit d'ordenació del territori, que havia elaborat una comissió que es va reunir a Menorca, vam organitzar 15 actes més per tot Catalunya i per tots els països catalans per discutir-ho. Vam fer a Amposta, a Barcelona, a Cornellà, a Palma de Mallorca, al Vendrell, l'Aleixar, Manlleu, Manresa, Mataró, Olot, Puigcerdà, Sabadell, Tàrrega, Terrassa i València. Veieu que vam cobrir absolutament tot el que és el territori dels països catalans. Finalment, l'acte de Cloenda va ser el setembre de 1977 a Tortosa, on es va llançar la iniciativa de crear
la Societat Catalana d'Ordenació del Territori es va aprovar formalment allí entre tots els assistents, constituir la Societat Catalana d'Ordenació del Territori i sol·licitar a l'Institut d'Estudis Catalans d'esdevenir una filial de l'Institut. En aquest període que va de setembre a final d'any vam inscriure unes 300 persones, són els que podríem considerar que van ser els fundadors. Si s'ha de fer un balanç del que va ser l'àmbit d'ordenació del territori, crec que caldria assenyalar tres aspectes. Un, la participació territorial. Vam abastar tots els països catalans i la totalitat del territori. Un altre, la multidisciplinarietat. Diverses branques del coneixement, professionals, acadèmics, dirigents de moviments populars. I finalment, una cosa que és important, que després d'una feina com la que vam fer, se li donéssim continuïtat, que va ser la Constitució de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori. Vull fer menció aquí també que de la molta gent que participava en tots aquests debats hi va haver un nombre significatiu que van convertir-se en alcaldes al llarg de 1979. Jo recordo el Joan Simó d'Amposta, el Requesens de Tarragona, el Josep Vicente de Sant Feliu de Guíxols, els alcaldes d'Olot i de Ripoll, que no recordo com es deia, segur que n'hi ha d'altres que no recordo ara. Però era per dir-vos que la gent que participava en els debats de l'àmbit, sobretot els que representaven els territoris, era gent molt lligada a la seva terra, a les seves ciutats, i per tant l'aportació era important. Jo per acabar vull fer un agraïment i un record. L'agraïment és una mica corporatiu, però deixeu-me el dir, és en l'Associació i Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya. Jo en aquella època treballava allí i em van permetre que dediqués el 50% de la meva jornada laboral, sense tocar-me el sou, per tant pagava l'associació i el col·legi, que els dediqués a l'activitat de l'àmbit d'ordenació del territori. Això va ser un tema important que ens va donar una capacitat organitzativa i de gestió important perquè disposàvem d'una força organitzativa i de temps que altres àmbits segurament no van disposar. I el record és per les 6 persones que van formar i que he esmentat abans el primer Consell i que ara ja no estan entre nosaltres i que segurament sense ells no hauríem arribat on hem arribat avui. Aquestes 6 persones són en Manel Ribaspiera, en Manel Solà Morales i en Tomàs Pou, que van ser després. Manel Ribaspiera havia sigut el capdavanter de l'àmbit, però el Manel Solà Morales, el Tomàs Pou i l'Enric Lluc, que van ser després presidents de l'ESCOT, en Marçal Tarragó, que va ser un dels que van intervenir més activament en l'elaboració del projecte de resolucions, i en Lluís Carreño, que va ser una mica l'ànima de tots els actes de Tortosa i que és el primer que es va dir. Però tots ells, volia acabar així la meva intervenció amb un record per ells i agraint-los la feina que van fer i que ens ha ajudat a arribar fins aquí. Bueno, repeteixo els agraïments, no cal que els torni a dir. També veieu perquè era sempre el secretari. Si ara féssim l'associació, tornaríem a fer secretari, el qual ja té mèrit a aquestes alçades de la vida. Jo només voldria dir un parell de coses i potser em fico on no en demanen, però vull dir, la societat es diu Català Ordenació del Territori. Ja sabeu que a l'Institut hi ha la Societat Catalana Geografia i la Societat Catalana Economia i a la de Sociologia, suposo. Per tant, sembla que el que és la vessant acadèmica d'aquestes funcions ja està feta. En canvi, aquesta societat, quan es va fer, penseu que el canvi es va donar juntament amb el canvi polític. L'àmbit va entregar les conclusions al president Tarradellas, que just acabava d'arribar, i quan vam fer la societat la vam fer, en teoria, en un estat democràtic. Llavors, jo crec que la inquietud que hi havia durant el Congrés de Cultura Catalana es va mantenir, almenys al començament, en l'àmbit 8è, que era això que ara està tan de moda que llegeixes les notícies i diuen ara posarem molins de vent. Diu, el territori es queixa. Bueno, doncs això, el territori, la gràcia que tenia en aquell moment els debats que feien sobre els temes que en aquell moment estaven pendents de solució o més discutits, era que nosaltres aportàvem tota la varietat dels coneixements tècnics. És a dir, jo he trobat una llista de socis de l'any 87, que ja no era ben bé l'últim, però vaja. En aquesta llista de socis
que té dues pàgines, eh? N'hi ha més de 400 amb noms, cognoms i adreces, però ara es poden publicar perquè tot estan, i els telèfons ja estan tots fora d'ús. Trobem que quasi he fet un mostreig, perquè no els he comptat tots, perquè el Pau em va trucar i abans d'ahir no et vaig. El 40% eren arquitectes. Després veig que el 20% geògraf, el 10% economistes, un 9% enginyers de camins, un 7% aparelladors, un 4% biòlegs, un 4% enginyers industrials, un 3% sociòlegs, dos politicòlegs i un 1% perits agrícoles. És a dir, això és una riquesa que, no, que jo no sé ara com està, no sé com es reparteixen ara els socis, però això era la riquesa fonamental de l'ESCOT. És a dir, qualsevol dels problemes que ara passen al territori, nosaltres érem capaços de muntar un seminari, és clar, el muntàvem, i aportar gent que sabia del tema. I després, evidentment, participaven els de la població, els grups que estaven en contra, els alcaldes, etc etc. Però el coneixement l'aportava l'ESCOT. Si segueixo amb la llista, teníem de tot, eh? Farmacèutics, administratius, optometristes, flaquers, politicòlegs, perdó, els politicòlegs haurien tingut que anar a l'altra banda, i curiosament hi havia entitats. Per exemple, a l'institut era soci de l'ESCOT, cosa que algú m'ha dit, això és il·legal. Bueno, no sé si és il·legal, però és que a més teníem la Corporació Metropolitana Barcelona com a sòcia, l'Escola d'Arquitectura del Vallès, la Fundació Jaume Bofill, l'Institut Català del Sol, l'Institut de, bueno, ja ho he dit, l'Institut d'Estudis Catalans, la Universitat de Barcelona. És a dir, no érem una societat filial o pertanyent a un lloc d'estudi, perquè això ja està fet, ja existeix, sinó que érem una societat per estudiar els problemes del territori que agafava gent de tot arreu. Jo crec que per mi això era el més important. El Pau ha citat la pluridisciplinaritat i jo crec que és això. O sigui, l'ESCOT era això. Teníem una competència, que jo vaig lluitar perquè s'ajuntessin, però que no s'ha aconseguit, que era la Societat Catalana de Ciència Regional, que en el fons era el mateix, però que era un moviment internacional també d'entendre el territori des del punt de vista pluridisciplinar. Això va sortir a l'any 50 amb el llibre Lager, i després aquests té finials a tot el món. Una de les possibilitats que tindríem per ser un pertany a un moment internacional, i jo crec que puguem mantenir la característica catalana, seria la de formar part d'aquesta associació de ciència regional. Però va, això és un suggeriment que us dic. I com que ja vaig tard i em miren malament, jo vull dir que és clar que aquí hi ha una gent que va portar això molt endavant, i he parlat del Pau Barrier. A mi em posaven de tresorer, com podeu comprendre, el tresorer de l'associació tenia poquíssima feina, eh? O sigui, el que passa que és aquesta mania posar els economistes de tresorers quan els economistes volem també parlar del territori i del que es fa, però et posen a fer la comptabilitat. Però vull dir que d'alguna manera aquí vam tenir gent molt rellevant, que si jo he anat mirant ara els papers i els que hi havia, i veig que vaig pertànyer a unes quantes juntes. Aquesta última era la del 86-87, suposo que després devia plegar perquè em vaig creure de la incompatibilitat de la sindicatura, però vull dir, aquells anys la idea era aquesta, i si repasseu els papers, que no n'hi ha gaires, per cert, la pàgina web està en obres, i allò que un fa sempre abans de parlar a la pàgina web i copiar el que diuen, jo no ho he pogut fer. Però vull dir, en principi, jo crec que... Quan hi ha aquests follons que n'hi ha tants al diari, un troba a faltar l'ESCOT. I m'agradaria saber, per exemple, què pensa o quines conclusions treu l'ESCOT sobre els molins de vent aquàtics, o quina conclusió treu l'ESCOT sobre, no sé, sobre els regadius o sobre els conills. Vull dir que són temes territorials que, vistos des de la tele i a Barcelona, es donen unes versions que ens trobem a faltar alguna cosa. Res més. Gràcies. Volíem tenir la web enllestida per avui, però no hem arribat, estem al límit, però l'ESCOT ha publicat a la web antiga, que ara no hi és, ara mateix ja no està consultable, un document sobre les energies renovables i la seva implantació al territori, un document sobre l'aeroport, etc. O sigui, posicionaments de l'ESCOT se'n van fent, sí, i es van publicar.
I no us fieu del xat OpenAI, perquè el xat OpenAI diu coses que no són veritat. Ara ja tinc unes baralles, sobretot quan entreu en persones i biografies, clau unes boles importants. Però bé. Molt bé, passem ara, si us sembla, a veure aquest vídeo que hem preparat amb els presidents, els quatre darrers presidents, dels quals agraeixo la presència de la Mita i del Josep Maria Llop aquí. I no sé si en Ricard, no l'he vist per aquí, però en tot cas li agraeixo la seva presència. Passem al vídeo, sisplau. L'escot per mi va ser el resultat d'un llarg procés, perquè en aquest sentit jo tinc la sort o les possibilitats de començar a treballar des del començament, des de molt abans que existís l'escot, que va ser, sens dubte, el Congrés de Cultura Catalana. Entro a formar part de l'escot als anys 80. Havia seguit tot el tema del Congrés de Cultura Catalana. Vam fer reunions de realització del congrés, algunes podríem dir quasi semiclandestines, als anys 75-76, preparant-lo. El Congrés de Cultura Catalana va ser el tret de sortida de tot un conjunt de debats que van tindre persones enormement importants que els van conduir. I es va focalitzar un procés participatiu itinerant per diferents llocs de Catalunya de discussió de l'àmbit vuitè, on ja s'apuntava la necessitat d'un ens de continuïtat de les conclusions. Ens van portar a la creació d'una societat especial i buscar l'aixopluc de l'Institut d'Estudis Catalans. Hi ha algunes peces d'aquesta història que val la pena recordar com a referents. El Pau Berrier és, sens dubte, l'executor personal, diguéssim, tot i que quan parles amb ell sempre se n'excusa, del que després seria l'escola. Recordo uns congressos a Tarragona, recordo un congrés a Sant Carles de la Ràpida, recordo també una fita molt important, que és el Congrés d'Urbanisme de Catalunya, com un element clau a l'escot. Tenia bons amics a l'escot, sobretot la Mita Castanyer, el Ricard Pié, que el coneixia menys, però em van convidar a entrar a la Junta. Sobretot jo, el ser biòleg i jo, doncs, ells veien en mi una mica l'aportació dels temes ambientals en el planejament. Intentant construir un espai d'una societat que era ben diferent de les altres que hi havia al propi institut. Són societats que tenen molt clar amb la pròpia definició, quin és el camp de treball que es plantegen. Però hi havia una cosa que ens feia molt diferents i que a mi em sembla que és el que justifica la creació de l'escot, que és la pluridisciplinaritat. O sigui, per primer cop, en el debat disciplinar sobre l'urbanisme i l'organització del territori, hi havia una ciutat que espontàniament, sense cap mena d'esforç ni voluntat coercitiva, diguéssim, aixopluga gent de moltes procedències per treballar en un mateix camp. Ja des d'arquitectes urbanistes, hi ha ambientòlegs, hi ha geògrafs, hi ha enginyers, que treballem molt bé conjuntament, ens ho creiem. El Ricard em va dir, bueno, ja és hora de que potser algun president de l'escot no sigui arquitecte o no sigui geògraf. Tu, que ets biòleg, que et toca. Crec que més que mai l'escot té de reivindicar dues coses. Per un cantó, que és la que ja es va avançar en quin és el gran problema que tenim al nostre país, que és l'ordenació del territori. Per altra banda, que aquesta ordenació no la podrem fer des d'una sola disciplina, des de l'arquitectura o des dels ecòlegs, per posar, diguéssim, els més antics i els més moderns, sinó que des d'una lectura més entrecreuada, en la que cadascú faci aportacions de major interès. No? Jo crec que aquest és el gran repte. L'escot té una posició d'avantatge perquè, per fer institucional i professionalment la casa comú dels territorialistes i dels urbanistes. Té un avantatge suggestiva i bàsica, que és que estem tots allí. Aquí ens hi hem de trobar tots i hem de treballar tots conjuntament davant d'un fet crucial, que és com preservem el territori i el medi. Això, l'escot, hauria de ser capaç de portar-ho a les universitats, que són qui han de formar els professionals aquests transversals. Això, l'escot, és l'única
entitat que en aquest moment ho pot apretar a les universitats perquè ho tinguin endavant. A les universitats i a l'administració de la Generalitat, diguent-li que potser s'ha de crear un institut d'ordenació del territori. L'arribada als estaments de la presa de decisió crec que està relativament articulat i en la societat fer una tasca de divulgació en estaments acadèmics, facultats de geografia, de biologia, de polítiques, específicament. És a dir, crec que seria molt bo tenir seminaris i tenir una certa visibilitat a dintre les facultats de la gent que està estudiant. Que podria ser també una casa comú de la integració de la formació d'urbanistes coordinant universitats. No és la carrera autònoma d'urbanisme, però és la coordinació de les formacions amb urbanisme i ordenació territorial. És un tema pendent, el deixo per la història. L'abril del 2012 és la plena crisi immobiliària, inclús de l'estil de planificació, tant territorial com urbanística. I l'ESCOT apostarà per una proposta coherent d'obrir les portes a una transició sense condicionants passats. L'ESCOT és important per això, perquè sigui capaç d'anar difonent i d'anar permeant a tots els estaments socials, no només els de govern, també els socials, que el pensar en conjunt és crucial. Serà el fòrum ESCOT 21, llançant des del 12 cap al segle XXI un anàlisi i unes alternatives a la situació territorial i urbanística del país que va tindre un èxit importantíssim. Més enllà de l'anuari, que marca aquesta època, jo diria que és la peça clau, no n'hi ha cap més i bueno, és suficient. Hi ha altres moments importants, com és... hi ha una presentació també d'un llibre que derivava de la junta d'en Ricard Pier, de la junta anterior, que eren els 10 episodis més importants de l'urbanisme. Vam reunir 10 episodis urbanístics de Catalunya i vam convidar experts de cada un dels camps, de camps diferents, a un debat sobre quina era l'aportació catalana en aquest camp, en cada un d'aquests camps. L'ESCOT pot tenir un paper fonamental en afrontar el que ara són els grans reptes. Els principals són el tema de la descarbonització de tota l'activitat econòmica i aquest va junt amb el tema del canvi climàtic. Durant molts anys s'ha instrumentat el territori i l'urbanisme codificant-los excessivament burocràticament, amb pautes legals i tècniques rígides, cargant-los de massa responsabilitats d'informes, d'objectius, etc. Hem de simplificar processos. S'han de simplificar processos, les coses s'estan fent eternes i no arribem a definicions. Aquesta tecnoburocratització de l'urbanisme i del territori ha liquidat l'esperit. I l'esperit és construcció de drets, drets humans, qualitat de vida, bellesa urbana dels espais, bellesa territorial, respecte per l'ecologia, respecte pel planeta. I això ens porta a una valoració dels grans actius territorials que tenim a Catalunya, que bàsicament són els sistemes agroforestals, que ens donen aigua, que ens donen menjar, que ens donen aire, que ens poden donar biomassa i que ens han de donar i que han de suportar les energies renovables. És un tema que no s'hi val sempre l'aquí no. Hem d'incloure el tema energètic en l'ordenació del territori. El tema energètic és importantíssim. Importantíssim, és clau. L'espai que estem intentant ordenar millor serveixi amb algú, no a la productivitat, desenfoc total neoliberal. És el sentit de mobilitzar amb respecte i, per tant, amb un coneixement millor del lloc espaial, físic, urbà o territorial,
les condicions de vida d'una població, i d'un planeta. Bé, deixeu-me llegir una coseta abans de donar pas al següent bloc. Diu, funcions de l'escot en un d'aquests papers fundacionals. Estudi de temes d'interès general que, per la seva amplària, escapen a les possibilitats de les persones i grups singulars, diguéssim, que després es despleguen en un llistat de temes que són tots d'absoluta actualitat avui. Diem, estudi, diu, crítica de la marxa de les polítiques territorials a nivell nacional i local i crítica específica dels treballs professionals i tècnics significatius. Instruments i coordinació possible amb altres col·legis professionals. Debat de temes d'interès comú i general vinculats al territori i difusió de les feines importants i de les aportacions de l'escot al camp de l'àmbit territorial que anualment s'aniran publicant. Aquestes tasques són les que tenim i aquestes tasques són les que tindrem. Comencem ara mateix a fer aquestes tasques de debat, de difusió, de crítica. Sense més, dono pas a la Marta, sisplau. Marta. Gràcies, Josep. Avui tenim l'enorme plaer de comptar amb nosaltres amb la Claire Colom, que resulta que passava per aquí i ha tingut l'amabilitat d'acceptar la nostra invitació de venir a xerrar una estona amb nosaltres. Dubto que hi hagi algú aquí a la sala que no conegui a la Claire Colom, però no està de més recordar que ella és catedràtica d'Estudis Urbans i Ordenació del Territori en la University College of London, a la Bartlett School of Planning, és sociòloga i politòloga per la Sciences Po de París i urbanista per la UCL, també. Els seus àmbits de recerca són la planificació urbana i regional d'Europa, les polítiques públiques europees, la governança urbana, els conflictes i moviments socials, urbans i l'urbanisme comparatiu. Ella és membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials, aquí a l'IEC, i fellow de l'Academy of Social Science del Regne Unit. El títol de la xerrada avui, de la Claire, ho teniu ahir, és Canvis, continuïtats i reptes en la política de planejament territorial, una mirada europea. Avui ens explicarà diferències en els planejaments a Europa, desigualtats territorials i temes de sostenibilitat a les ciutats, entre altres coses. I, sense més preàmbuls, donem la benvinguda a la Claire Colom. Moltes gràcies, Marta, per la presentació. Bona tarda a tothom. Volia agrair a en Josep Baguena i també als socis de l'Escot per convidar-me. Com es pot sentir, soc francesa. Porto molts anys sense parlar en català i intentaré fer la meva presentació en català. Així que us demano disculpes per la barreja d'idioma que sortirà una mica avui. Les diapositives seran en anglès, però intentaré ser la més clara que pugui. Doncs en Josep em va demanar donar una mica una mirada europea sobre els temes de què parlarem avui. I volia començar amb una menció a un estudi europeu que es va fer fa 25 anys. Era la primera vegada que es va fer un estudi comparant els sistemes i les polítiques de planificació territorial a Europa. Era una petició de la Comissió Europea en aquell moment, en un context d'increment de la força de les polítiques europees regionals. I aquest estudi, que es diu The EU Compendium of Planning System, va identificar quatre famílies de tradicions de planificació territorial a Europa, que estan aquí. I per a mi és interessant tornar a mirar aquest estudi 25 anys després. Van sortir moltes crítiques de les simplificacions inevitables que es van fer en aquest estudi, però pensava que era un bon punt de partida. També perquè després de 25 anys es pot notar que tenia una visió supersimplista del que passava a l'àmbit mediterrani. Portugal, Espanya, Itàlia i Grècia formaven part d'una família que es diuen Urbanism Tradition, i la visió una mica paternalista dels autors del nord d'Europa que tenien del que passava a Espanya era una mica el que es nota en aquestes imatges de Barcelona i de la costa. I doncs hi havia una falta clara
de nuances sobre el que estava passant. I bàsicament, uns anys després de la publicació d'aquest estudi, van canviar molt les coses aquí a Espanya, a Catalunya i també a altres parts d'Europa, i aquesta idea de quatre famílies es va posar en qüestió. I Catalunya és probablement el cas més interessant perquè sis anys després de la publicació d'aquest informe es va iniciar, com sabeu, un procés de reforma molt intensiu de la planificació territorial a Catalunya, amb una sèrie de lleis que van canviar totalment el context de la planificació, la llei de barris, la llei de paisatge, la llei d'urbanitzacions, els plans territorials parcials. Així que 10 anys o 5 anys després de la publicació d'aquest estudi no tenia sentit parlar d'urbanism tradition com d'una cosa així més general per descriure el que passava a Espanya i a Catalunya. Doncs, 25 anys després, o quasi, es va renovar l'intent de la Comissió Europea de comparar els sistemes de planificació a Europa. I només volia mencionar, sense donar detalls, l'últim estudi que es va fer baixo el programa ESPON, que és un programa d'investigació sobre planificació territorial a Europa. I aquest últim estudi va intentar anar més enllà d'aquestes classificacions a nivell de famílies per mirar quina és la força pràctica dels sistemes de planificació territorial per influir el desenvolupament territorial en el món real, si tenen realment la capacitat els instruments de planificació territorial d'influir el desenvolupament dels territoris. I la veritat és que la conclusió d'aquest estudi és una mica pessimista, perquè bàsicament explicant que en molts països la capacitat dels instruments de planificació d'influir el que passa al territori ha disminuït molt per temes de neoliberalització i de canvis en la capacitat dels poders públics a influir el que passa al territori, però també ensenya que hi ha una gran varietat entre països europeus. Doncs el que volia fer ara, és, des del meu punt de vista, és una llista una mica subjectiva, potser parlar de tres grans reptes que a Europa de moment estan absolutament centrals en els debats sobre la planificació del territori, i és un bon moment per fer-ho perquè estem en un moment de postpandèmia, un moment de crisi política, geopolítica, de crisi energètica, i si mirem a la història de la planificació territorial i urbana, els sistemes moderns de planificació territorial a Europa van sortir d'un moment de crisi social i econòmica, la revolució industrial, i en moments de pandèmia. I això són imatges de Londres i d'Anglaterra, i les primeres lleis de planificació urbana al Regne Unit venen de post-pandèmies, de post-epidèmies, almenys en Londres. Doncs el paral·lel històric em sembla interessant en aquest sentit. Doncs parlaré de tres temes. El primer és la qüestió de les desigualtats territorials i del que es diu en anglès, és un debat central de moment al Regne Unit, left behind places, les regions que s'han deixat endarrere. No és una qüestió nova, és una qüestió molt antiga a la planificació territorial en França, en Anglaterra, en Europa o aquí en Espanya i en Catalunya. El que va canviar a l'última dècada potser són tres factors. Primer, el creixement de les peticions per més autonomia regional. Segon, el paral·lel entre un procés de metropolització i un procés de pèrdua de població en els territoris europeus. I tercer, i potser és el més rellevant, el més recent, el vincle que hi ha entre processos polítics i desigualitats territorials, el que es diu geography of discontent. I dos exemples molt clars. El primer és la geografia del vot per al Brexit, que es va explicar molt en els discursos geogràfics i de planificació territorial com un vot de left behind places. És més complicat que això, però va ser la interpretació que es va fer d'això. I a França, el moviment del gilet jaune. Es va explicar molt amb una metàfora creada per un geògraf que va ser molt criticat per això, però aquesta metàfora de la France périphérique i de la falta de planificació territorial en França
en aquest territori perifèric va ser presentat pels periodistes, per molts periodistes i polítics, com una raó pel moviment social. Donc, aquests fets polítics van pujar aquesta qüestió de les desigualtats territorials endavant. I només volia presentar algunes preguntes que em semblen rellevants per França, per Anglaterra i per Catalunya. Hi ha qüestions que són molt tradicionals, que portem ja dècades parlant d'aquestes. Si s'han de fer polítiques públiques utilitzant el territori com punt d'entrada o les persones, en anglès se dice people-based o place-based policies. Què es pot fer quan hi ha tantes diferències entre la capacitat de l'Estat de redistribuir entre les regions? Hi ha països que tenen una gran capacitat financera de fer-ho i altres no. Com podem reinventar els serveis públics en regions perifèriques? El tema tornaré a parlar d'això, el tema de la dependència al cotxe en aquestes perifèries i el tema de l'atraïment de les poblacions joves a territoris perifèrics. I aquestes preguntes es posen a França, a Itàlia, a Espanya, al Regne Unit, de moment. I és interessant veure què va passar amb la pandèmia. Si us recordeu, en els primers mesos de la pandèmia, a tots els diaris d'Europa hi havia articles sobre la fuga de les grans ciutats. Hi havia aquesta idea que era el fin de que la pandèmia marcava el fi de la metropolització a Europa. I, de fet, durant 6 mesos o 12 mesos hi havia molts articles sobre aquest tema. Però si mirem el que va passar, com sabem, no va sortir això. Sí que hi havia una part de la classe mitjana que podia treballar a distància, que potser va anar a la casa rural de l'àvia o van llogar un Airbnb a Lisboa i treure l'IMAC i treballar allà. Però, en general, no va ser una tendència de llarga duració. I crec que ara mateix, almenys en Regne Unit o en França, això està posant algunes preguntes que se relacionen amb aquest tema de desigualtat territorial. El segon tema és la qüestió de les desigualtats, però a nivell urbà, dins de les àrees metropolitanes i el paper central de la crisi de l'habitatge, que és un tema comú a tot arreu en Europa. I aquí els governs urbans, a nivell de planificació urbana i de polítiques urbanes, tenen una mica dos punts d'entrades. Tenen les possibilitats de fer polítiques de redistribucions espacials o social, que són polítiques bastant clàssiques, i aquí Catalunya i Barcelona són bastant pioneres amb la llei de barris i els plans de barris, que és potser la encarnació més famosa d'aquest tipus de polítiques de redistribució intraurbana. Però també els governs urbans tenen instruments de el que en anglès es diria una mica identity politics, la política de reconeixement de minories o de grups socials que van ser discriminats durant molts anys. I això es nota molt en grans ciutats on hi ha esforç, com aquí a Barcelona o altres ciutats, en temes d'urbanisme amb perspectiva de gènere. O un altre exemple de Londres, a la dreta d'aquell document, és un document d'urbanisme, de planificació urbana, que tracta solament de com es pot desenvolupar la ciutat per les minories que viuen en Londres. En aquest tema de desigualtat urbana, la crisi de l'habitatge és absolutament central. És el tema número 1 a París, a Barcelona, a Londres, a Berlín i fins i tot a Viena, o a ciutat que tenen una reputació més socialdemòcrata. I a tot arreu és un problema enorme per les noves generacions i porta a desplaçament de població, a fenomenon de pobresa energètica, etc. I aquí tenim també retos comuns a tot arreu. I per a mi hi havia tres qüestions centrals que bàsicament es troben a tots els països d'Europa. La primera és una qüestió molt antiga, però és molt, molt debatida de moment a Londres en particular. Si les regulacions urbanístiques favoreixen o
Al contrari, prevent. Ai, can someone help me? Sí, dificulten la nova construcció d'habitatge. I, per exemple, a Londres hi ha un debat molt, molt antic sobre la Green Belt, el cinturó verd, que és un llegat de la política urbanística dels anys 50-60. Hi ha un gran debat si això s'hauria de reformar per promoure més construcció. El segon tema, que és molt d'actualitat aquí a Catalunya i a Barcelona, és el tema de les competències que tenen els nivells de govern local per actuar sobre temes com la regulació dels lloguers, que és competència regional o nacional. I aquest tema és bastant important per pensar una planificació urbana a nivell d'habitatge. I també la capacitat que tenen els governs locals o regional o nacional a influir la financiarització de l'habitatge, que és un tema també transversal a Londres, a Barcelona, a Brussel·les o a París. I l'últim tema en aquest tema de desigualtats, crec, és la capacitat de produir habitatge social, que es va perdre molt a tot arreu en Europa. I aquí és interessant mirar totes les solucions que s'estan experimentant a tot arreu per intentar produir habitatge assequible o públic amb pocs recursos públics en un moment de retallades i d'austeritat. No parlaré de tots els exemples que hi ha aquí, són molt diferents, hi ha intents de promoure cooperatives. El més interessant, crec, és totes les opcions creatives que s'estan desenvolupant per recuperar la captura de la plusvalia urbana de diferents maneres, intentar utilitzar-la, per exemple, en negociacions amb promotors privats per produir habitatge públic. I la OECD acaba de publicar un estudi molt interessant que compara decenes d'instruments de captura de plusvalia a tot arreu d'Europa i del món. Però fins i tot els instruments de política de l'habitatge molt potents, com la llei Solidarité et Renouvellement Urbain en França, que imposa una quota de 20%, 25% d'habitatge social a les ciutats franceses, fins i tot aquest tipus de llei estan molt difícil d'implementar. I la capacitat dels poders públics ha disminuït molt i podem parlar potser de per què és el cas. I acabaré amb una cosa evident de què parlarem, crec, molt a nits, és el repte de preparar i de planificar pel canvi climàtic. I com soc sociòleg d'origen, a mi m'interessa com això encaixa amb les desigualtats territorials o no encaixa. I només volia donar un exemple molt conflictiu aquí a Barcelona, a Londres, a París, de moment, que il·lustra una mica els grans reptes de portar una transició cap a ciutats més sostenibles. I és tot el tema de les transformacions dels espais urbans que es van experimentar a l'última dècada per recuperar l'espai públic, per canviar les mobilitats urbanes, per intentar disminuir la influència del cotxe a l'espai urbà. Es van fer polítiques en aquesta direcció en Berlín, en París, en Londres, en Barcelona, en moltes ciutats europees. I en la pandèmia aquestes polítiques es van reforçar. Aquí són exemples i fotos de Londres, del meu barri, que il·lustren una mica tot el que vas experimentar durant la pandèmia, parlant amb col·legues de pandemic urbanism. I crec que és interessant, i és molt d'actualitat a Barcelona, si entenc el que llegeixo als diaris en la campanya per les eleccions municipals, és que està clar que aquestes polítiques han generat molts conflictes i polèmiques socials, polítiques, i fins i tot potser s'han transformat en un populist battleground. I aquí volia mencionar un article del corresponent d'urbanisme del Guardian, Oliver Wainwright, que en general escriu molt bé sobre conflictes urbans, i fa una setmana va publicar un article molt interessant sobre la recuperació per l'ultradreta anglesa de la 15-minute city, que és un tema molt, molt especialitzat, i que ara hi ha grup de conspiracionistes i d'ultradretes en Europa que estan mobilitzant aquest model alternatius
de transformació urbana en els seus discursos de conflicte polític. I això és una cosa que crec que no podem ignorar perquè surt molt a les campanyes, per exemple, de les eleccions en Londres. Doncs això crec genera un repte molt gran, que és com podem incorporar temes de justícia medioambiental, de justícia social, dins de tota la reflexió sobre les transicions que s'han de fer per tractar del canvi climàtic a la planificació urbana i la planificació territorial. I doncs acabaré per concluir, com soc professora, volia acabar aquesta presentació parlant potser del que s'hauria de canviar en l'educació i la formació dels urbanistes i de la gent que fan planificació territorial de manera multidisciplinària. I, de fet, estem pensant molt en això en el meu departament perquè portem 15 anys o 20 anys sense canviar els programes i el contingut dels nostres màsters. Hi ha almenys dos estudiants aquí que saben de què parlo. I estem parlant de bueno, què s'ha de canviar ara en la formació dels nostres estudiants. I em sembla que hi ha com 5 temes molt importants. El primer és que els nostres estudiants de planificació territorial no entenen res al mercat i als promotors privats, i viceversa. I hem intentat crear un programa que barreja les dues coses i és bastant difícil. Però bé, especialment per tractar d'aquest tema de captura de la plusvalia, necessitem urbanistes o estudiants que treballen en el sector públic però que entenen com tractar als sectors de mercats. La segona cosa és que els nostres estudiants surten de la universitat amb una visió molt poc conflictiva, molt idealista del món del treball i no saben com gestionar els conflictes bastant potents, bastant violents a vegades que hi ha dins de l'espai urbà o públic en temes urbans o de polítiques urbanes. La tercera cosa també és cada vegada més veuem que els social media i les noves tecnologies juguen un paper central en aquests conflictes territorials i urbans i els nostres estudiants fan servir aquests instruments molt per les seves vides privades, però de moment tenim un debat molt gran de com podem utilitzar això dins de la nostra formació. I per acabar, també estem debatent molt de què s'ha de fer amb tot el tema Big Data, tot el tema Big Data urbana i com hauríem de preparar els estudiants a manejar tipus de dades que no existien fa 25 anys i que ara sí. I per acabar, en els nostres màsters, suposo que és una mica semblant així, tots els temes de sostenibilitat i mediambiental era com una assignatura que es feia Options Sustainable Development i tot la resta no parlava de canvi climàtic. Ara això no pot seguir així. S'ha d'incluir a tot el currículum de tot el programa, la dimensió canvi climàtic, energètica, etc. I això és una feina enorme de repensar totalment els programes de formació dels urbanistes. Crec que acabaré així. Bueno, moltes gràcies, Clep, per l'excel·lent presentació, per situar-nos en els debats i els reptes que tenim per endavant, també en el terreny de la investigació i en la formació. Continuem ara amb el que ens agrada fer l'Escot, que és bàsicament dialogar i debatre, i ho farem amb un panel, una taula de debat, i després obrirem també un espai per les intervencions per vosaltres, en la qual invitarem també a pujar la Claire per si teniu preguntes per ella. Val? Presentaré a les ponents de la taula. En primer lloc, tenim a Sofia Gris, doctorada per la Universitat de Cambridge, sobre un projecte sobre l'impacte de la ciutat antiga. Ha publicat sobre múltiples temes, sobre salut pública, teoria de l'aigua, planificació ortogonal i utopia, i actualment és investigadora postdoctoral a la Universitat de Vigo
i on treballa en un projecte molt interessant i en gran part per això l'hem invitat, sobre el paper de la innovació en el postcreixement. Al seu costat hi ha la Mònica Beguer, és arquitecta i fundadora del despatx Territoris XLM, hem reconegut dues vegades amb l'Accèssit Premi Catalunya d'Urbanisme i com a finalista també en el Premi Europeu d'Intervenció en el Patrimoni, en la categoria d'Urbanisme, i actualment dirigeix amb la seva sòcia, l'Helena Cruz, el curs d'Urbanisme al Servei de les Persones a l'Escola ACERT i bueno, té molta trajectòria i experiència en tot el que és la planificació territorial i en l'urbanisme. Finalment, també comptem amb l'Anna Roca, geògrafa, consultora de projectes de gestió territorial i dinamització agroalimentària. Ha treballat per diferents administracions públiques i és professora associada al Departament de Geografia de la Universitat de Girona. A totes elles us agraïm molt la invitació a estar aquí, a compartir aquesta celebració amb nosaltres en aquesta taula que porta per títol l'ordenació del territori en transició. L'ordenació del territori, això que ens uneix a tots els que estem aquí i especialment posa el focus en tres o quatre conceptes claus, no? Transició, crisis, reptes, innovacions. Crec que la Claire ja ens anunciava, no? Algunes de les crisis, no? Aquest vincle entre crisis i replantejar, no? les formes i les idees al voltant del planejament. No hem de mirar molt enrere per situar-nos a la crisi pandèmica que ens va sacsejar. Ara potser ja sembla que ens hem oblidat, però va ser un bon sacseig i que no ha parat, no? Ha continuat amb una guerra que està canviant la geopolítica mundial, amb una crisi energètica que no sabem on ens portarà i que cada vegada som més conscients, per fi, dels impactes de la crisi ambiental que estem vivint. Per tant, podríem dir que cada vegada estem en un entorn més incert, més turbulent, amb menys certeses i amb una creixent complexitat, no? En els diferents factors de canvi tecnològics, socials, s'interconnecten d'una forma que és difícil de predir cap on anirà, no? I a més, on cada vegada hi ha més controvèrsia sobre les millors solucions a adoptar, no? Tot i que també crec que les crisis ens han portat alguns aprenentatges, com la necessitat, sobretot, d'un govern que lideri des del sector públic i que manegi la sortida a aquestes crisis. Aquestes crisis, i jo vull accentuar aquest element de canvi, no? Que som molt diferents, potser la crisi que vam viure el 2008-2012, no? Una crisi cíclica del capitalisme, que la principal preocupació era, en el millor dels casos, com reactivar l'activitat econòmica o com gestionar les desigualtats socials o l'atur que generava. Actualment, les crisis que tenim per davant gairebé ens estan qüestionant el nostre futur com a espècie. Ens estan també canviant els esquemes a nivell global de com havíem entès la globalització fins ara. Jo crec que davant de tot això, davant d'aquesta situació, davant d'aquest context, l'ordenació del territori té importants reptes, no? Alguns ja els venia tractant des de fa temps, però en els que ja venien tractant-se fa temps s'uneixen a aquest context, no? Incert, turbulent, que molt bé la Claire ens ha assenyalat algunes d'aquestes repercussions, no? Sabem, com a involucrats en aquest àmbit, no, que l'ordenació del territori i l'urbanisme té moltes fortaleses davant d'aquest context incert, no, la capacitat de portar coneixement, de portar una mirada complexa al territori, d'habilitar espais de deliberació col·lectiva, d'oferir major claredat en un futur incert, però també tenim molts reptes, no? S'han assenyalat tant socials com del propi disciplina, del propi enfocament en relació a com integrem aquestes mirades diverses, a la determinació política, no? La implementació d'aquestes polítiques, a la capacitat de ser àgils davant dels reptes futurs
o la capacitat d'anticipació en aquest entorn cada vegada més incert. Davant aquest context, hem invitat a les ponents una mica perquè ens aportin una mica les seves idees, la seva llum en la situació actual. Farem un parell de rondes d'intervencions i una mica la primera ronda m'agradaria situar-ho en això, no? Quins problemes, dificultats creieu que hi ha actualment en la planificació i l'ordenació del territori per donar unes respostes a les actuals crisis que estem vivint? Sofia? Hola, buenas. Soy mitad italiana y mitad inglesa, entonces vas a escuchar un castellano un poco raro. Gracias a vosotros. Bueno, trabajo por un proyecto de investigación que se opone a la narrativa convencional de innovación tecnológica y crecimiento económico. Nuestro proyecto, y hacemos parte de un movimiento histórico y bastante grande, con otros proyectos en Barcelona también, pretende descubrir futuros más allá del capitalismo que tenemos hoy en día. Entonces, quiero poner tres retos en la mesa a través de tres críticas al crecimiento económico, porque creo que el crecimiento económico es exponencial, es la fuente de los problemas de los que vamos a hablar hoy, que ya Claire ha comentado. Entonces, uno, esta es la crítica ecológica, que el crecimiento está generando problemas para la ordenación del territorio, entonces la ordenación del territorio no debería generar crecimiento económico. Y para explicar esto un poco más, todas las actividades económicas se originan a partir de procesos de transformación de materia y energía, o sea, el suelo. Cualquier crecimiento económico tiene asociado un incremento en el uso de materia y energía, entonces tenemos que explotar más el suelo. Y los impactos de este modelo se manifiestan en pérdida de biodiversidad, aumento de temperatura, alteraciones en los ecosistemas que tienen impactos en la agricultura, la salud alimentaria y salud humana y no humana. Entonces, estos son problemas para la planificación, la organización del territorio y se ven mucho en las ciudades, falta de materiales, la necesidad de hacer un suelo productivo, siempre más, ¿no? Pero, al mismo momento, el objetivo de la organización del territorio desde el siglo XIX y especialmente los años 90 ha sido el crecimiento económico. Entonces, hay una paradoja aquí, ¿no? Que en última instancia, la planificación aumenta su propia carga de trabajo. Y el reto entonces es cómo podemos planificar sin necesitar ni generar crecimiento económico. Reto uno. Reto dos. Es el argumento que no se puede arreglar eso simplemente aumentando la eficiencia a través de tecnologías nuevas y esto es la innovación tradicional, ¿no? No podemos lograr un crecimiento verde. Eso es una falsa fe porque cualquier proceso económico no se puede cerrar completamente, es la segunda ley de la termodinámica. Y está bien probado que la mejora de eficiencia es vinculada a procesos de efecto rebote, que es Jevons paradox en inglés. Sucede cuando que un aumento en eficiencia conduce a un aumento del uso de un recurso. Por ejemplo, tú me das un coche más eficiente, no es que lo voy a usar menos, lo puedo usar más, ¿no? Y es el mismo problema con la economía circular. Estamos apoyando entonces demasiado en las tecnologías como panacea para resolver la contradicción entre el crecimiento económico y sus impactos ambientales. Y en las ciudades, desafortunadamente, bueno, la eficiencia de edificios está súper bien, pero no es suficiente. Necesitamos cambios más profundos y hay que pensar también en las cuestiones políticas que crean estas nuevas tecnologías, problemas de acceso, de, ¿cómo se dice? De políticas de acceso, adaptabilidad, producción y dependencias en materias primas. Entonces, el reto aquí es cómo podemos cambiar nuestros valores, nuestros comportamientos, sin crear nuevas dependencias en las tecnologías.
El tercero reto, finalmente, es un argumento social que ya hemos escuchado un poco en el vídeo de antes. Es que el crecimiento económico después de cierto punto no lleva a la prosperidad social. Hay estudios empíricos que sugieren una relación no lineal entre los niveles de renta per cápita y prosperidad, una vez alcanzado un umbral de renta que nos permite satisfacer necesidades básicas, la casa, la comida y tal. No parece que aumentos en la PIB se revierten en mejoras significativas a nivel de bienestar. Son otras cosas, la familia, las relaciones entre nosotros, que nos hacen sentir bien. Hemos entendido eso durante el COVID, creo. Entonces, hay serias dudas sobre la necesidad de crecimiento económico para resolver problemas sociales. Lo que pasa en las ciudades, desafortunadamente, históricamente, es que el objetivo del crecimiento ha dirigido la asignación del espacio y ha cortado la posibilidad de fomentar estas relaciones. Nos ha empujado mucho al individualismo y no tenemos la oportunidad de participar en los procesos de planificación, o es que no sentimos que tenemos un poder en ese sentido. Entonces, el reto es, y no es un reto nuevo por nada, es como que podemos cambiar nuestros comportamientos y nuestros valores fomentando la co-creación de la ciudad por las comunidades basada en la cooperación y bienestar. Y eso es. Gracias. Bé, jo, des del meu camp, diguem, que és el més de la pràctica, no? de la disciplina urbanística, i lligat amb el que ara al final comentaves, no, Claire, d'aquest repte, no? En el camp acadèmic, no? de com transformem aquesta mirada, no? Amb els reptes climàtics i de la lluita contra les desigualtats socials, tinc aquesta mateixa reivindicació des del món de la disciplina urbanística. No? Llavors, jo crec que si realment el repte que tenim ara, i crec que aquest ja és clar i evident, no? I no el podem postergar més, que és posar la disciplina urbanística com a tal enfront d'aquesta lluita, no? Contra el canvi climàtic, contra les desigualtats socials, i aquí crec que tenim dos pedres a la sabata que necessitem allò atacar ja d'una vegada. No? Una és les regles del joc amb les que juguem i, per tant, la llei d'urbanisme que tenim sobre la taula, en el que clarament, i crec que això no sorprèn a ningú, està feta, evidentment, en altres èpoques, és una llei que no ens ajuda a apostar per la regeneració urbana i pel reciclatge urbà. No? És una llei que està basada, diguem, en obtenir beneficis, i ara parlo de beneficis, a nivell social, és a dir, d'habitatge protegit, de zones verdes, d'equipament, aquests beneficis públics, a on? A canvi d'aquests sectors de desenvolupament, per tant, del sòl urbanitzable, dels plans parcials, evidentment, que també tenim unes regles del joc sobre el sòl urbà, no? Però bàsicament els grans, la manera més gran, diguem, d'obtenir, no?, aquests beneficis, el tenim arrel de transformar sòl que és rural en sòl urbanitzable, no? Si tenim clar que aquest ja no és el model, no?, que tenim sobre la taula, i que aquest no és el model que ens ajuda, no?, a lluitar contra el canvi climàtic, amb aquesta emergència, diguem, ambiental amb la que vivim ara, i contra les desigualtats socials, però ja hem vist que és un model que perpetua aquestes desigualtats, està clar que hem d'apostar per una regeneració del que tenim, per un reciclatge d'aquests teixits que tenim, necessitem adaptar aquestes regles de joc que ens ajudin, no?, a obtenir aquests beneficis sobre els sòls que ja tenim consolidats, no?, i amb això sumo una altra qüestió, diguem, que crec que també hem de modificar d'aquestes regles del joc, no?, de la llei d'urbanisme, que és sobre els estàndards. No? La llei d'urbanisme, els estàndards que ens dona, i ara parlo sobretot pensant en les zones verdes, per exemple, no?, amb aquests sistemes públics que en diem zones verdes, després ja veurem què són, ens els garanteix en termes quantitatius. No? Ens parla dels 20 metres quadrats de zona verda, cada 100 metres quadrats de sostre residencial, etc. El mateix podríem dir, diguem, trasladat als sòls d'activitats econòmiques. Però, en canvi, aquella cosa que crec que ara tenim més clara i que, de fet, darrere molt han sortit articles, no?, d'ICE Global i crec que molts estudis científics, la Diputació de Barcelona està treballant amb una eina per avaluar l'impacte que té sobre la salut el planejament urbanístic, i està basada sobre evidència científica, per tant, no parlo de flors i violes, sinó d'evidència científica. Si tenim clar
que l'espai urbà a les ciutats, no? Que és on patim més, diguem, aquests canvis climàtics o on provoquem més aquesta situació, no? Més d'emergència, si tenim clar que és l'espai urbà el que té un paper més rellevant, no? Per posar en joc tant amb desigualtats socials, jo crec que també, no? I per tant també amb la pandèmia hem viscut i hem pogut veure la importància de l'espai públic com un espai de sociabilització, no? I quan de cop i volta ens hem quedat tots tancats a casa, la desigualtat no només ha estat residencial, no? Dels tipus d'habitatge que teníem, que aquest evidentment ha sigut molt rellevant, sinó també d'aquells espais públics que teníem a prop de casa, perquè en definitiva és allà on es desenvolupa la vida més quotidiana a nivell comunitari, no? A nivell més individual ho fem a casa, però a nivell comunitari ho fem en l'espai públic, no? Per tant, si tenim clar que l'espai públic, l'espai urbà, ha de tenir un paper, o té un paper rellevant i ha de fer un paper major a nivell ambiental, a nivell de resiliència de les ciutats i a nivell social, està clar que aquests estàndards ja no poden ser només quantitatius, no? Han de ser molt més qualitatius. Això tenim aquestes regles del joc. Per altra banda, tenim uns instruments, no? Amb la pràctica de la disciplina urbanística, que, perdoneu-me l'expressió, però són torpes. O sigui, hem vist, no? També com davant d'emergències, no? Com ha sigut la pandèmia, etc., tenim eines que no ens permeten actuar. De fet, tenim sobre la taula un debat importantíssim sobre la producció d'energia renovable i el tenim i el tindrem sobre la producció d'aliments cada vegada més, perquè serà la pròxima castanyassa, que segurament no estem veient venir, però ja anem cap allà. I en canvi tenim uns instruments que ens està costant molt, o sigui, poder plantar-lo sobre la taula perquè ens siguin eines útils per realment ordenar, no, a on col·loquem aquests serveis, que evidentment són unes infraestructures que tenen uns impactes i que si no els planifiquen bé, aquests impactes poden ser, ens poden sobreposar encara més inclús els beneficis que poden generar, no? Tenim uns instruments com són els plans generals, que la mitjana a Catalunya és de més de 8 anys per aprovar-los. Tenim uns instruments que la llei preveia que tinguessin una vigència de 15 anys, però si ens passem més de 8 per fer-los, per aprovar-los, doncs està clar que els 15 anys no els podem renovar. I per tant, aquesta situació d'instruments torpes, jo crec que comporta tres qüestions que crec que són fonamentals, no? Una qüestió que és, no, i comentaves tu abans, Mar, també, la manca de poder tenir una eina de resposta àgil, no, i de resposta ràpida, i per tant això ens frena. El bloqueig que això suposa també per molts municipis petits que davant d'un repte tan gran com el que és realment enfrontar-se amb uns planejaments que, a més, molts d'ells són d'època prebombolla immobiliària, per tant estan sobredimensionats, amb uns criteris, diguem, que crec que ara ja tenim clar que no són els que en aquests moments ens toca. Uns ajuntaments que, evidentment, doncs, no es veuen capacitats per fer això i, per tant, anem aguantant aquests instruments que no només no ens ajuden, sinó que a sobre ens dificulten en el seu dia a dia, no? Però, a més, i això té a veure també amb el que explicava la Claire, crec que tenim un problema que l'hem d'afrontar ja, i és un problema de relleu generacional en aquesta disciplina. És a dir, si tenim uns instruments torpes, tenim una llei que no ens ajuda a apostar pels reptes que en aquests moments tenim sobre la taula, i a més una tramitació, no? I un abans parlàvem també, no? I unes motxilles, en el vídeo també ho comentàvem, no? Unes motxilles en aquests instruments que ens fa que la disciplina urbanística sigui absolutament feixuga i a més mal pagada, aprofito aquí per dir-ho, ja que hi som, evidentment els joves no s'apunten a aquesta festa i per tant tenim un problema amb el relleu generacional. Qui farà els propers plans, no? Per tant, jo crec que, bueno, això ho deixo, diguem, aquesta primera ronda, crec que tenim dos reptes molt grans a afrontar, que són canviar les regles del joc, a casa nostra és la llei d'urbanisme, i canviar els instruments per posar-nos-ho una miqueta més fàcil. Perfecte. Des d'una mirada agrícola i alimentària, també començo com la Mònica, amb pedres a la sabata. Tenim pedres i tenim deures i tenim molta feina per fer. D'entrada, més que pedres, jo en diria fractures, ja accentuaria la paraula i li donaria més força. Crec que partim, si mirem el planejament, partim de dues fractures importants si ho mirem des de l'agricultura i l'alimentació. Partim de que hi ha dos binomis, per una banda agricultura i natura i per l'altra urbà-rural, que ens impedeixen avançar.
El primer, agricultura natura, evidentment prima la natura. Hi ha una dificultat de coexistència brutal a nivell de regulació. Tenim des de l'any 85 llei d'espais naturals, llei forestal 88, pla d'espais naturals llei del paisatge 2005 i la llei dels espais agraris 2019, d'acord, però encara s'ha de desplegar. És veritat que cada vegada hi ha més sensibilitat sobre aquests temes agrícoles, sòl agrari, cada vegada hi ha més preservació de l'espai, però estem pràcticament a les beceroles, els pagesos, tu Mònica parlaves de relleu, si parlem de relleu agrari realment ens posarem tots a plorar, perquè la cosa està molt malament i a més ve tota una tongada molt gran que s'està jubilant cada dia amb la qual cosa per regenerar això és absolutament espectacular. Potser si només protegim el sòl com han fet en els últims anys aquestes primeres sensibilitats, poder arribarem tard perquè tindrem el sòl preservat, però potser no hi haurà per treballar aquest camp. Per tant, és un tema que s'ha de fer d'una manera... accentuaria les pedres de la sabata, s'ha de fer urgentment. Tu també ho has accentuat quan parlaves de l'alimentació, no? Que no l'intuïm, però la tenim a sobre la taula. I després vindrà l'aigua, i després, bueno, ja entremig l'energia, amb la qual cosa tenim una quantitat d'obstacles a superar que són absolutament interessants, per altra banda, des de l'ordenació del territori i el planejament. I l'altra pedra de la sabata, l'altra fractura, és l'urbano-rural. Una mica, si em permeteu, estic en mal lloc per dir-ho, propiciada pel propi urbanisme, perquè és l'urbanisme qui classifica, qui regula, qui marca les pautes de què s'ha de fer, on s'ha de fer i què no es pot fer i on no es pot fer. Per tant, i abans les ciutats, abans de l'urbanisme, les ciutats eren qui organitzaven l'alimentació, l'agricultura i l'alimentació, procuraven perquè hi haguessin els camps conreuats a la vora i lluny, depenent del tipus d'agricultura, i organitzaven des dels escorxadors fins a com es tractava tot el que ara en diríem l'urbanisme agroalimentari. Bé, en aquest urbano-rural, a més, hi ha més pedres a la sabata. A Europa, molt aviat, als anys 70, si no recordo malament, a finals, reconeix què són els espais de muntanya, els espais desfavorits, els espais rurals, molt recentment els espais insulars, però no reconeix els espais agrícoles, no reconeix els espais periurbans. Hi ha certa, tampoc tenim directiva de sòls, hi ha una directiva d'aigua, no hi ha una directiva de sòls, moltes vegades sembla que s'estiguin fent passes endavant en aquest sentit, però ens trobem que impera la lògica urbana, diguem-ho d'una manera senzilla i clara perquè tots ens puguem entendre. I per què passa això? Doncs parlant de problemes, en Marc ens demanava problemes i dificultats, doncs per moltes coses, moltes que ja ens ha dit la Claire, que ens ha dit també la Sofia, i evidentment tots ho tenim al cap, no? Que impera un model basat en el creixement intensiu, que falta de voluntat de canvi des d'un punt de vista no només polític, també social, i és molt important. Que sí, que tenim al cap des d'un punt de vista teòric, que hi ha moltes maneres de fer-ho, cada vegada són més transversals a l'hora de plantejar-nos-ho, es fan grans avenços sobre el paper, però en realitat... puntualment existeixen coses molt petites per anar avançant en aquesta línia. I mentrestant tenim una població pagesa absolutament oblidada, absolutament invisible, que a més ha estat amenaçada i tensionada d'una manera bastant... Us volia posar uns quants exemples perquè per no teoritzar tant i a més volia que aquests exemples fossin a fora de l'àrea metropolitana, potser per donar més èmfasi, perquè sembla que sigui relativament fàcil, no?, parlar-ne d'això des d'altres punts de vista. Bé, també un altre tema que seria interessant és que el planejament observa l'agricultura des d'una perspectiva d'identitat cultural i vella per la identitat, pel patrimoni rural, pel paisatge, per la tradició... però no s'involucra en absolut per tirar endavant tot el que seria involucrar-la per tirar endavant la pràctica agrària. També les normes, les regulacions són absolutament poc valentes i moltes vegades s'allarguen el temps. No torno a parlar de la llei d'espais agraris perquè és d'una evidència catedral, però també podríem posar exemples de lleis de Madrid, la llei del desenvolupament sostenible rural del 2007, que semblava que havia de curar-ho pràcticament tot, però que tampoc s'ha desenvolupat. Bé,
Bueno, i un tema que ha sortit ja abans, i em penso que ha sortit en el vídeo, i que tots hi estaríem d'acord, que hi ha una lentitud espectacular per fer una petita modificació de qualsevol normativa urbanística, etc etc. Tot això ho pateixen els pagesos, diguem-ho d'una manera clara. Exemples. Girona, la ciutat de Girona. La ciutat de Girona va ser pionera en tirar endavant una protecció de les hortes de Santa Eugènia. Pionera a Catalunya, gairebé. Una protecció absolutament excel·lent, però des del meu parer es va equivocar amb un paràmetre. No li va donar professionalitat a la pagesia. Per tant, s'ha quedat en un espai protegit, que és actiu, que genera molts conflictes amb la ciutat, perquè és d'ús absolutament social, terapèutic, digueu-li com vulgueu. I a més, al costat d'això, es troba que a la part sud de la ciutat, a tocar el municipi de Salt, que és absolutament industrial, però també té unes hortes agràries que tenien una tradició de donar planter a tota la província, doncs que al costat de la... doncs, la ciutat de Girona el que feia era frenar l'activitat en el sentit que guardava aquest espai, guardava la perifèria perquè s'hi poguessin implantar bueno, des de grans centres de distribució comercial i serveis logístics per la ciutat. Ho va estar guardant i els gironins ens deien que vindria Leclerc, que vindria Ikea, que s'havia de guardar, fins que el Parlament de Catalunya va decidir que no es podien guardar aquests espais. Per tant, imaginem-nos, per un costat protegim, però per l'altre costat ens deixem estar la situació. Canviem, urbanisme no, anem al planejament territorial, ens trobem amb els mateixos problemes. Agafem, per exemple, el pla, el PDU del sistema urbà de Girona, o agafem el PTP de les comarques gironines, que és de 2010, és relativament recent. Doncs agafem i ens el mirem, i llàstima que no hagin portat diapositives, però ens trobem que les àrees de potencial de creixement de ciutats del voltant de l'àrea urbana i de més lluny, posem-hi Santa Coloma de Farners, posem-hi Vilobí, d'acord, són tan grans com la taca urbana, i són pobles que pràcticament no creixen en població i en canvi tenen una àrea de potencial absolutament desencaixada i una àrea que evidentment és agrícola perquè hi ha algunes ciutats que són encara amb clara vocació agrària que mantenen aquestes perifèries absolutament amb tensionades respecte a aquests sòls. A més, veient aquesta perspectiva de poc encaix, perden la seva utilitat. Difícilment es conreen, difícilment perden, tenen altres usos i de vegades tenen usos absolutament indeguts, deixadesa, abandonament, etc etc. Una altra qüestió territorial, aquesta ja absolutament exagerada. Entre Girona i a mig camí de Barcelona, Maçanet de la Selva, per cert, dels municipis de Catalunya, no sé si és el primer, el segon o el tercer, amb més urbanitzacions, és un continu, una vall, que en diguem la plana Girona-Salvatana, entre les Gavarres i les Guilleries, per situar-vos una mica. És una plana hidrològicament d'un interès absolutament extrem, perquè és una zona hidrològicament que conté l'aqüífer de l'Unyà. Per tant, les terres són molt bones. Allà hi ha moltíssims pagesos que fa 30 anys, i no exagero, 30 anys que aguanten l'organització de les grans infraestructures de Catalunya en aquell espai. Estic parlant de la Nacional 2 Desdoblament, estic parlant del tren d'alta velocitat, de més coses, de l'AMAT, perdoneu, que a més ara s'haurà d'anar desdoblant amb temes d'infraestructures energètiques. Estic parlant de l'eix transversal, que primer es va fer, després es va desdoblar. Sabeu les vegades que s'ha definit aquesta ratlla i tornar a definir aquesta ratlla a explotacions punteres intensives de pomeres, de producció lletera, etc etc, han quedat que no s'han pogut desenvolupar perquè fa 30 anys, o feia 25 anys en el seu moment, ara ja ha passat la Nacional, ara en aquests moments es troba precisament a Maçanet, ara el problema el tenen tots els que tenen Maçanet cap a la C32, diguéssim, està pràcticament a Tordera, suposo que ja heu passat alguna vegada el problema. Doncs bé, aquesta zona ha quedat absolutament desestructurada. Què vol dir això? Que els pagesos han patit expropiacions, han patit expropiacions temporals, que encara deu ser pitjor. A veure, no tenen massa solucions de continuïtat. Resultat de totes aquestes crisis, vaig ràpid, resultat, cap problema, hem perdut tot el... S'ha desencaixat, la zona de Girona és la que té menys cooperatives agràries.
s'ha desencaixat, és un model absolutament fallit. Tot el Catalunya pràcticament ha caigut en picat. Què ha crescut? L'intermediació agroalimentària. Merca Girona, per exemple, s'ha desestructurat, pràcticament no hi ha producte local i és Merca Barcelona que l'abasteix. I a més no pot créixer per la situació que té i han hagut de fer magatzems a fora. Bé, dificultat, totes. No hi pot haver bancs de terra perquè no hi ha terra per ni abandonada. Tota la terra serveix per conrear aliments, per menjar els animals, per fer pinso per menjar els animals, perdoneu. Per tant, és impossible no desenvolupar idees com fer productes de compartides, és que no, tot està encarat en un tipus de producció que no permet. Fins i tot temes, i acabo, fins i tot temes com tothom va comprar individualment producte ecològic, on dic tothom, vull dir intermediaris, minoristes, etc. Van a comprar producte ecològic al mercat d'essencials de Perpinyà, de manera individual. No seria més lògic desenvolupar un hub en un lloc absolutament estratègic del territori, per poder articular tot això i estalviar-nos aquesta mobilitat absolutament sense cap sentit. A la cua, per tant, com desemboca tot plegat? A la cua, nombres d'incorporacions a Girona, mínim. Número d'hectàrees en producció ecològica, pràcticament zero. Per no parlar de lo que ve, estem a punt de triturar una de les planes de sòls agraris més importants de Catalunya. Estem parlant de la Garrotxa, a la Vall d'en Bas, amb la nova variant que sembla que es farà en el territori. A més, l'última cosa, i acabo, tenim també un problema d'energia greu a Girona. Pràcticament no n'hi ha. On te la col·locarem? Segons el Departament d'Agricultura, amb un document que ha fet el setembre del 20, les àrees més possibles són les periurbanes que ja han desenvolupat un procés d'antropització. Estem en aquesta situació. Perdoneu perquè sóc una mica pessimista, però a la segona part ja... Exacte, ara remuntem això. Bueno, aquesta era la idea, que ho havíem pactat aquí entre nosaltres, una mica de, potser a la primera ronda, com focalitzar, no?, en aquells reptes, en aquelles problemàtiques, que si parlem de transició, no?, quina transició hauria de fer l'ordenació del territori i l'urbanisme per encarar aquesta transició ecosocial que estem abocats a fer, no?, des de la dependència a la generació de plusvàlues, en el desenvolupament urbanístic, aquest urbanocentrisme dels instruments i de la llei de planejament, aquestes dificultats d'incorporar els fluxos metabòlics d'energia, aigua, aire i sobretot l'alimentació, que al final és el que sostenen la vida. No? Una mica veient una mica les dificultats, no?, en els instruments, en els enfocaments, en les regles de joc, una mica quines... Sabem que el repte és molt gran, que no ho podrem solucionar tot avui, però bueno, des del vostre punt de vista, no?, com podríem avançar, no?, cap a aquest futur millor i afrontar realment els reptes que tenim per endavant. Sofia? Bueno, yo soy muy fan de la ciudad de 15 minutos porque vivo en uno y puedo confirmar que es una cosa muy política. No, porque promueve comportamientos más ecológicos y relaciones entre las personas y sus alrededores, promueve el concepto de una economía bastante localizada y veo a las personas disfrutando de la conveniencia de la proximidad, pero, y de todas edades, pero en general la gente quiere ir de compras en coche y es un problema bastante grande. Pero me gusta mucho como concepto, es una idea planteada por Carlos Moreno, es un urbanista francés, estoy segura que ya conocéis el concepto, impone que tienes todas tus necesidades cubiertas dentro de 15 minutos andando o en bicicleta. Y se puede aplicar en las ciudades sin la necesidad de crear nuevas tecnologías y dependencias, y lo puedes hacer también en ciudades muy grandes como en Barcelona y París. Y estas son las ciudades modernistas que quisieron crecer sin parar, ¿no? Entonces, yo quiero más ciudades de 15 minutos. Y la participación en el proceso de planificación, esto es muy difícil. Estaba pensando en asambleas ciudadanas, pero
es bastante difícil imponer a las personas estar siempre en el mismo lugar con frecuencia. Entonces, aquí las tecnologías podrían ayudarnos. Estoy pensando, por ejemplo, en México hay un app, se llama Visor Urbano, se usa en 35 ciudades y ayuda a las personas a hacer propuestas para la planificación a través del app y pagar por cosas y moderar también los cambios que la aplicación de decisiones. Entonces, este es un buen ejemplo de tecnología democrática que puede ayudar con la, bueno, puede fomentar la participación en la planificación. Difícil eso. Finalmente, hay que pensar en, bueno, creo que hay que permitir la experimentación, hay que dejar espacio para la experimentación a las personas para vivir de manera diferente. No puedes poner controles tecnocráticos. Por ejemplo, hay edificios en Berlín donde existen monedas alternativas y producen su propia comida en el edificio. Y, no sé, estos ejemplos de experimentación pueden ayudarnos a concebir futuros más allá del crecimiento, pero necesitamos espacios para hacerlo. Necesitamos edificios abandonados, si puedo usar edificios abandonados, en Berlín. The House of Statistics era la casa donde producieron las estadísticas. Sí, entonces la reparación de edificios para experimentación sería mi propuesta. Jo, aquesta ronda segur que va més ràpida, és difícil, però bueno, no, jo em tomant una mica el que deia abans, les regles del joc i els instruments, no? Amb les regles del joc, jo crec que en els darrers anys hem començat a experimentar, no? Ja amb certes coses, no? I Barcelona ha estat pionera, per exemple, amb la modificació famosa del 30% per poder posar en marxa, diguem, o poder incrementar el parc d'habitatge protegit en sòl urbà, però no pot ser que aquesta sigui una lluita de cada municipi, no? I a Barcelona l'han seguit, diguem, altres municipis, però de fet acabem tots els jutjats batallant-ho i és un esforç com faraònic, no? Aquest és un tema que s'ha d'atacar des de la pròpia llei d'urbanisme, des d'aquestes regles del joc compartides per tothom i per tant que tots tinguem la mateixa capacitat d'incidència, no? No en tinc més de solucions. No ho sé, però entre tots les hauríem de pensar que segur que alguna cosa trobarem. Però sí que tinc certes intuïcions, o almenys una obsessió, no?, amb això de l'espai urbà, no? Jo crec que el que comentava abans, o sigui, crec que realment amb la lluita contra el canvi climàtic i amb la millora de l'habitabilitat, no?, de les persones en la ciutat, crec que l'espai urbà, l'espai públic, té un paper fonamental, evidentment els equipaments de proximitat també, no? Però jo estic bastant obsessionada amb el tema de l'espai públic perquè crec que tenim un potencial, no? És el lloc físic, diguem, que ens suporta aquesta vida quotidiana i que tenim un potencial molt gran perquè tenim molt marge de millora amb els espais públics que tenim. I amb això crec que sí que hi ha un canvi important que es podria afrontar amb aquesta cosa que deia abans dels estàndards quantitatius, no? Per passar d'aquests mínims. De fet, des de posar un exemple que crec que hem arribat amb aquest absurd, no? D'aquest blindatge dels metres quadrats de zona verda per metro quadrat de zona verda, independentment de la funció que faci, que ens ha portat, no?, a uns problemes de factures milionàries d'expropiacions de zones verdes pendents en molts municipis, després d'una moratòria, de pròrrogues de la moratòria, fins que se'ns van acabar les pròrrogues, que en alguns casos ens ha portat una cosa positiva, que és repensar tot el model de zones verdes d'un municipi, però això el que s'ho ha agafat de la millor manera possible, no? El que no se n'ha sortit, se n'ha sortit, diguem, a dures penes, trampejant com ha pogut. Per què? Perquè eren factures milionàries per adquirir zones verdes que eren talusos, que estaven mal situades, que no podien tenir una funció ambiental potent, diguem, i encara menys una funció social perquè topogràficament eren impossibles, perquè no estaven ben ubicades. Bueno, estic parlant en passat i en realitat és un present, perquè aquest és un problema que tenim en aquests moments sobre la taula, no? Per tant, superar aquesta barrera o aquest encintat, no?, del metro quadrat, i crec que també superar aquesta dicotomia entre el que està qualificat de zona verda i el que està qualificat de vial, quan al final tot forma part d'aquest espai urbà i quantes zones verdes tenim que no són verdes i quants vials tenim que no només fan una funció per la mobilitat, que també fan funció d'espais d'estada o d'altres tipus, o a vegades tenim més verd en el vial que en el que està qualificat de zona verda, no?
Per tant, per mi, superar aquesta cosa també rígida de això és vial i això és zona verda i començar a parlar de l'espai urbà en general i exigir aquesta funció de serveis ecosistèmics i de servei social que crec que ha de fer el sòl, l'espai urbà, no? Aquest espai públic. Jo crec que aquests són uns reptes grans que tenim i que sí que és cert que, ara posaré un exemple, que modifica qualsevol cosa ens costa molt, però crec que no estic parlant de res tan extravagant i tan estrany, no? Vull dir, que hauria de ser com a més fàcil. I ara poso l'exemple amb els instruments, no? I veig l'Agustí per aquí, ara patirem. Amb els instruments vam fer un avanç que crec que és importantíssim, no? I que ens podria ajudar bastant, que és l'avantprojecte de llei del territori. Però, clar, la tenim des del 2017 i seguim estant on estem, no? Per tant, sí, és l'evidència que ens costa, realment ens costa molt, no? Jo crec que amb aquest avantprojecte, per mi una cosa que crec que la necessitem i la necessitem urgentment, que és amb aquesta cosa de clarificar els instruments, de clarificar quins són els rangs, quins han de ser les incidències i d'agilitzar l'instrument local, no? Per tant, tenir pautes, evidentment, d'estratègies supramunicipals, i aquesta també és una feina que crec que tenim pendent i debats que en aquesta casa, a més sé que heu tingut, no? Del tema de superar, no? Els límits municipals, i per tant la planificació supramunicipal, que crec que en l'àrea metropolitana, per exemple, no? Tenim un repte importantíssim, unes directrius que són generals, que poden ser municipals, o potser també haurien de superar aquestes limitacions, diguem, administratives, però després uns planejaments que han de poder ser més àgils, més locals, i en aquí crec que també hi ha un tema molt important. I ara jo em tiro de la moto, digues el que penses, doncs jo dic el que penso, i després ja... que és per mi el règim de sòl urbanitzable hauria de desaparèixer. Vull dir, crec que avui en dia ja no té sentit posar expectatives sobre un sòl que ara és rural, per més mal més que el tinguem, diguem, però que aquestes expectatives encara li suposen un problema afegit quan no sabem quan els necessitarem o hem vist en molts planejaments que és que potser realment no els necessitem, aquests sòls. I en canvi, què hem generat, no? Amplificant aquestes expectatives? Doncs hem generat urbanitzacions fantasma, això, barallar-nos per si tinc uns drets consolidats o no sobre un sòl que dius, bueno, a ti qui te ha dit o què, no? Una mica. Per tant, aquest absurd, no? que crec que hem generat amb la concepció d'aquest règim de sòl urbanitzable, crec que si tinguéssim aquests instruments àgils que planteja el projecte de llei de territori, ens podíem permetre abolir-lo directament i que sigui aquest planejament local àgil que pugui qualificar en funció de les necessitats. I llavors jo crec que aquí també hi ha una feina important amb què aquests instruments que els hem anat farcint, no? De la memòria social, l'estudi econòmic, l'impacte de gènere també, la tramitació ambiental, l'estudi de mobilitat generada, tots aquests que hem anat posant com a afegits, jo crec que hi ha dos instruments que són fonamentals que han d'anar fusionats i integradíssims amb la planificació urbanística, i és la memòria social i l'estudi ambiental, no? I la memòria social crec que ha d'estar en primer ordre, és a dir, no podem posar sòl en joc si no tenim una memòria social que justifiqui la necessitat real d'aquests sòls. I aquesta justificació l'hem de fer a 5 anys vista, perquè si som capaços de tenir aquests instruments àgils, no ens fa falta planificar a 15 anys vista que ja hem vist que ens equivoquem, perquè no veiem una pandèmia, perquè no veiem com s'aturen, o perquè quan ens interessa generem unes expectatives de creixement que ens les hem cregut perquè han volgut, però eren irreals, no? I crec que això també ens blindaria, he dit que aniria ràpid i ja m'estic enrotllant massa, ja acabo. I crec que això també ens blindaria una mica aquesta especulació que hem generat, no? Diguem, amb el sòl, i amb demostrar que allò que posem en solfa, diguem, és el que realment necessitem. I per tant, que ja hem esgotat el sòl que hem tacat, no? I que hem urbanitzat. I per tant, ara sí que necessito posar una altra peça en joc. Però mentre allò no ho tinc esgotat, diguem, aquesta peça no la puc posar en joc. I aquí, i ara això m'acabo, crec que també és importantíssim incloure això que intentava explicar una mica abans, no? Justificar quins són els beneficis socials i ambientals que això aporta. És a dir, crec que hem de superar aquesta cosa de justificar simplement que allò que faig tindrà un impacte negatiu, però que tampoc és tan negatiu i, per tant, que és passable. No, jo crec que el que ens toca ara és dir no, i el que vaig a fer, a més, aportarà. O sigui, perquè l'impacte negatiu ja l'hem generat amb dècades i dècades d'urbanitzacions que no feien falta. No? Per tant, jo crec que ara el que ens toca és garantir que allò que fem, i per això crec que és molt important garantir aquesta funció ecosistèmica o ecosocial, no? de l'espai urbà, garantir que aquestes noves actuacions urbanístiques
no només tindran poc impacte, al revés, han de tenir molt impacte, però impacte positiu, no?, en qüestions socials i ambientals. Perfecte. I si ara ja gastem temps. Bé, va, seré positiva. L'alimentació és el nexe entre el territori i la societat. Per tant, ja ho tenim, ja tenim la solució. Exemples, fàcil, n'hi ha molts, a escala territorial i a escala urbanística. A escala territorial, dos exemples que han sigut capaços de generar noves normatives, lleis inclús, a introduir l'aliment i l'agricultura en la planificació i que són altament replicables en el territori. En posarem dos exemples. Planejament territorial del País Valencià introdueix grans aportacions en el planejament del territori. Per exemple, en el Pla d'Acció Territorial, jo no apunto 3 o 4, però déu-n'hi-do, n'hi ha bastantes més i per llegir. Dotació del sòl agrari per habitant, un indicador de qualitat i de sobirania alimentària. Reserva mínima de 100 metres quadrats per habitant. Compteu els habitants de València, 50.000 hectàrees, una projecció demogràfica, quin creixement tindrà demogràfic, per tant, hem de tenir l'any tal tanta superfície, mínim, i l'hem de dedicar naturalment a aliments que puguem menjar, no aliments que van per pinso, que van per animals, que després se n'aniran fora. Hem de fer un canvi també amb el tema de l'alimentació, no podem separar alimentació d'agricultura. Una altra, franges de protecció del sòl, en un radi de 10 quilòmetres en els pobles i en les ciutats. En aquest cas estem parlant de l'espai d'Horta, naturalment. Però això blinda el creixement urbanístic d'alguna manera. I això ha estat, segons explica en el propi planejament, cada ciutat ha sigut capaç de definir si volia o no, ampliar o no, aquest àmbit que dèiem periurbà. Un altre, tot el sòl aquest susceptible de ser urbanitzable, doncs posar-lo en rotació, encara que sigui temporalment, donem-li marge de maniobra i introduïm-lo en el seu ús. Per què? Doncs perquè descobrim que els territoris agraris són grans embornals de CO2. Només per això hi ha. I per últim, s'atreveixen a fer coses absolutament, fins i tot aplicar taxes punitives. Una taxa en els propietaris de sòls agraris que faci 2 anys que no estiguin en activitat. Això per crear un banc de terres, procurar per la intermediació i, evidentment, estirar per aquí per procurar tenir més espai agrícola. El cas del pla territorial és un bon començament. És per agafar 4 idees sobre la quantitat de coses que es poden arribar a fer. Pla territorial del Penedès, 2020, una cosa que tenim ben recent, que podem entrar a internet i mirar-lo i fins i tot escoltar-lo, que això ja és... Jo crec que dona la pauta per començar a apuntar com podria ser el full de ruta de futur. Llegeixo textualment. Objectius que persegueix. Evitar l'urbanització dels espais agraris. Sembla que no digui res nou. Sembla que ja ho hàgim escrit entre tots, però és que és important. Potenciar la infraestructura verda, aquest escut de protecció que està fent, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona, la Diputació de Barcelona i moltes altres entitats, no? Aquest conjunt d'espais protegits que tenen dinàmica i gestió pròpia, però que han de conformar una àrea no només d'alimentació, sinó de protecció, de lleure, de paisatge, de tots aquests elements ecosistèmics que no es poden traduir a nivell monetari i que serien un gran complement per a la pròpia activitat agrícola, raó per la qual els pagesos no volen fer de pagès, perquè els ingressos són migrats i, per tant, doncs, per què anar a fer de pagès? Una mica la lògica aplastant que feia servir tu. Preservar la continuïtat agrícola per evitar la fragmentació, la degradació, permetre l'edificació en sòls no urbanitzables. Això, en el context del Penedès, òbviament s'entén, estem parlant de petits cellers, però en el context de Girona, perdoneu, a mi torno a posar, també seria molt... Estem parlant de coberts per als animals, per exemple, petites instal·lacions per poder fer derivats. Ara que hi ha hagut aquesta crisi tan gran sobre la llet, doncs una de les vies de sortida era fer productes de valor afegit, per tant, figurs, etc. Doncs és absolutament impossible
interioritzant els espais de sòls no urbanitzables tipus d'edificacions aquestes. Entre els seus reptes, estic al Penedès, potenciar la continuïtat de la xarxa d'espais agraris, protegir l'espai agrari periurbà com una oportunitat per a l'agricultura, no es contempla mai això, per això ho subraio. I per últim, un tema que jo crec que la Mònica l'ha posat ja sobre la taula i jo crec que el tenim tots al cap, que seria això de superar el límit municipal, trobar aquest encaix entre el planejament urbanístic i el territorial. Proposen la cooperació supramunicipal per regular el sòl agrari. Una altra manera de trobar una altra solució per emprendre. Dèiem que hi ha solucions metropolitanes, però també hi ha solucions locals, municipals, i moltes. Bateria d'accions que s'han posat sobre la taula a nivell municipal per activar, dinamitzar, promocionar l'agricultura i l'alimentació en tots els sentits. Haureu sentit parlar de campanyes de sensibilització de productes locals, varietats locals, etc. Seria interminable, circuits curts de venda, etc. etc. Tenen un perfil molt innovador, però perquè també hi ha un perfil legislatiu innovador a Catalunya. El 2013 es va regular el decret de venda directa i de producte de proximitat, que és una llista, sí, que es poden fer moltes altres coses per procurar la seva protecció, segur, però en qualsevol cas, déu-n'hi-do l'empenta que els hi dona. I a nivell operatiu, doncs, s'han introduït els ajuntaments i altres entitats, si dic ajuntaments, consells comarcals i altres institucions paral·leles que hi ha al territori, s'han desplegat activitats molt àmplies per introduir-se en totes les baules del sistema alimentari, de la cadena, tant en temes de bancs de terres com de tutorització, assessorament i acompanyament per la pagesia, fins a temes de transformació amb obradors, passant per logística, rutes col·lectives o compartides, etc., per afavorir una mobilitat més àgil i més sostenible de l'alimentació. Però, desgraciadament, es topen la majoria d'aquestes institucions locals en què han d'estirar de projectes i programes que són puntuals, que obeeixen unes subvencions i que, per tant, això dura mentre dura la subvenció. Per tant, no hi ha temps per desenvolupar i implicar la cohesió del territori, per implicar-hi els agents del territori. Tenen una vida tan curta i es fan volar tants coloms al principi, diguem-ho clar, amb moltes expectatives i en realitat ens quedem. Bé, on es troben aquestes dinàmiques, aquest segon bloc de dinàmiques? Bàsicament al voltant de l'àrea metropolitana de Barcelona, que és on realment costa més, o allà on realment ens trobem amb la menys sobirania alimentària, per tant que necessitem activar-ho d'una manera interessant. Però per altra banda, tampoc aquest tipus de mesures són parcials, són deslligades, no tenen un caràcter integral com els sistemes alimentaris reclamen. Per tant, ens trobem altra vegada allunyats de la planificació, allunyats. Però jo crec que hi ha una sèrie d'elements que són claus. Per una banda, han garantit la internalització de l'alimentació com un nou element de debat en els consistoris, trencant allò de que qui se'n cuida d'això. Si no se'n cuida ningú de l'alimentació i l'agricultura, no? Un fa medi ambient, l'altre no sé què. Realment ha introduït això. I per què? Doncs perquè darrere hi ha una societat civil organitzada que demana que hi hagi un canvi d'actitud. I també dona moltes pistes per posar solucions sobre la taula. Per tant, hem incorporat tota una sèrie de solucions col·laboratives, plataformes, tecnològiques per disminuir els costos, cooperatives, d'ocupació. Estem davant de reptes que jo voldria acabar, només m'han donat 2 minuts, que ja n'he gastat un, posem deures. Va, i em sap greu posar-vos a deures, però és que és així, no em demanaves allò, l'escot què pot fer de cares al futur. Pla territorial sectorial agrari. El gran debat. Però és que aquest pla necessita un protocol. Com es fa? Com es desenvolupa? Què volem? I prèviament això, vaig més enrere, necessitem reflexionar de quin model agrícola volem a Catalunya. Ara mateix ens podem alimentar, ho tenim capacitat per alimentar-nos al 40%. És a dir, diguem, fem una altra lectura, comprem el 60% del que mengem i dediquem grans superfícies i tenim un model agroalimentari potent, innovador i exportador. Última reflexió, el més important. Cal que en aquesta planificació urbana, regional, territorial,
sigui un espai de debat on hi hagin les parts, on hi hagi pagesia, on hi hagi administració, on hi hagi productors, on hi hagi... que es pugui parlar, no només... Ja ha passat l'etapa de protecció del sòl i segurament en molts municipis ha passat per sobre. Per ara, l'etapa consisteix en assegurar que aquestes terres, protegides o no, pispades del procés urbanitzador o en processos d'usos indeguts, es posin en rotació, però hem de trobar la gent que ho vulgui fer. Per tant, els hi hem de posar tot molt bé. Els hem d'eximir d'impostos, de tributs, del que sigui. No vull posar-me contra el fisc. En qualsevol cas, a veure, no es tracta simplement de fer jugar un seguit de variables per tenir en compte aquest caràcter transversal i integral que té l'agricultura i l'alimentació en un proper planejament absolutament d'un enfoc ecosistèmic. Moltes gràcies. Perfecte. Doncs invito la Claire a pujar aquí i jo obro sense més el torn a preguntes, intervencions que vulgueu fer des del públic. Hi ha sigut una... Crec que hi ha molts inputs a poder reflexionar i segur que amb tanta matèria gris aquí a la sala surten qüestions interessants. I tan important, no?, de la nostra societat. I és plantejar una hipòtesi que és la falsa dicotomia entre l'urbanisme i l'ordenació del territori. Soc plenament conscient de que con la Iglesia hemos topado, no? Està aquí un director general, estem en una societat catalana d'ordenació del territori, etc. Però certament hi ha un pes en la tradició disciplinar del land use que fa que aquests dos camps s'han separat. L'urbanisme per otorgar uns drets de propietat, etc. I en canvi una ordenació del territori que és com un primer pas, una entrada per distingir els espais d'oportunitat, etc., però poc més. I la nostra experiència és que l'ordenació del territori difícilment després acaba de lligar el planejament urbà. I per tant, crec que el pes d'aquesta tradició disciplinar del land use és segurament més pròpia, i el zoning és més pròpia d'uns moments en què les dinàmiques del territori eren diferents i per tant era lògic en aquesta ciutat fordista, que aquest tipus d'instruments s'utilitzessin i que aquest fos el paradigma o l'orientació de l'organització dels nostres instruments. En canvi, avui, en els territoris d'Europa en el que s'ha produït l'explosió de la ciutat, en què tot el territori és ciutat, realment sembla difícil mantenir el mateix paradigma, no? I és pensable parlar des de canviar des d'un creixement extensiu i il·limitat de pobles i ciutats cap a un territori i una ciutat sostenible, eficient, socialment justa, etc. Els nous instruments disposables en aquest moment, com són per l'anàlisi territorial, com són els instruments digitals, les data banks, les noves tècniques de gestió, etc., ens fan pensar en un projecte interescalar, transdisciplinar, en el que des de la detecció dels espais d'oportunitat es pugui fonamentar un projecte nou, a la vegada de nova ciutat i també de rehabilitació i de reordenació de les ciutats existents. Per tant, llanço aquesta hipòtesi arriscada a la vista de l'experiència i de les institucions
creades, etcètera, acadèmiques, administratives, etcètera, de que cada vegada em sembla que la distinció entre urbanisme i ordenació del territori és cada vegada més falsa. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha preguntes als membres de la taula? Alguna reflexió més? Esteu cansats? Cansades ja? Maria? Sí, bona tarda. Jo volia fer una reflexió i un toc d'atenció d'una cosa que ha dit la Claire i que em sembla que hem de prendre nota amb lo de la ciutat dels 15 minuts. Efectivament, la ciutat dels 15 minuts, com ha demostrat la Claire, pot girar-se en contra de tots nosaltres, acabant sent l'excusa d'una ciutat que ens permet, o una experiència de ciutat que ens permet només relacionar-nos amb aquells que som iguals, entre iguales, i això és molt perillós. I per tant entenc completament el que posa la Claire sobre la taula, i quan a Londres passen coses o quan als Estats Units passen coses és aquello de quan el seu veí ve les barbes cortar, ponga les suyas a remojar. Amb la qual cosa, prenguem nota d'aquest punt. Entre altres coses perquè, i només volia, gràcies Mònica, i afegir una pedra que crec que en la discussió que s'ha de definitivament obrir sobre els instruments, i crec que la hipòtesi de l'Antonio obre un camí que podria ser interessant si considerem que trauríem el sòl urbanitzable i per tant treballaríem amb aquestes realitats no antagòniques sinó complementàries i necessàries, seria els imaginaris. L'Scott té una feina, jo crec, que no pot perdre de vista, que també és de pedagogia de la societat, i ho dic com a, diguem-ne, participo i soc membre de la Junta de l'Scott actual, i per tant crec que tenim una gran responsabilitat pedagògica perquè la ciutadania creu i té en el seu marc mental uns models urbans aspiracionals que no són sostenibles. Aquesta ciutat urbana, això no té cap sentit, perdoneu. Aquestes ciutats on vivim nosaltres necessiten intensificar-se. Quan parlem de la ciutat de 15 minuts ja les tenim i la gent no sap reconèixer-les. En els municipis més petits tothom va amb cotxe quan aquests 15 minuts ja estan allà, i això són realitats mesurades i mesurables. I només per posar un exemple, de la ciutat suposadament més dolenta entre les dolentes de Catalunya, que és Barcelona, en els anàlisis que hem pogut fer en la redacció del PDU, Barcelona, la seva superfície, els seus 100 quilòmetres quadrats, només un 25% està ocupat per edificacions, per construccions de més d'una planta. Només el 25% de la superfície de la ciutat. El qual vol dir que tenim dues terceres parts de la superfície de la ciutat, que evidentment no estan qualificades de 6 zona lliure, però que en la seva majoria, en la meitat, en el 50%, no vol dir que estiguin buides, perquè hi ha des d'evidentment els carrers, totes les coses que us pugueu imaginar que tenim en els carrers i totes les coses que trobem dintre de les illes, però que ens estan donant una idea de que qualitativament aquí tenim molt espai per fer a les nostres ciutats de 15 minuts i que ja són compactes. Moltes gràcies per la taula, ha sigut molt suggerent. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més, intervenció, perquè acabaríem de recollir. Allà. Molt bé, des de la perifèria, així m'agrada. Aquí hi ha una i després anem allà. No, geogràfica, Em pensava que no hi havia ningú més, sinó ja li hauria passat el micròfon. Però ja que han hagut per les dues, per la tercera. I això de l'agricultura... no ho tractaria separat. I t'explico. Jo no sé el percentatge de producció agrícola que s'exporta, però tinc interès que és molt elevat i és el que creix i és el dinàmic. Per tant, no val dir una relació entre el que ens alimentem i els que vivim en ciutat. Ens alimentem majoritàriament de coses que venen de fora. I, en canvi, molta de la producció que es fa a agricultura s'exporta. Per tant, el que sí estic d'acord amb moltes de les coses que has dit, de que s'ha de preservar el sòl agrícola, s'ha de conservar el que sigui, però això amb competència amb els altres usos del sòl. Pura i simplement, aquí han sortit idees molt bones. Per exemple, estic d'acord que no hi hagi sòl edificable sense saber per què servirà. I aquell sòl se suposa que pot ser agrícola, pot ser, i al moment en què hi hagi demanda d'una cosa o de l'altra, es qualifiqui el que toqui.
però no faria un tractament diferenciat perquè sembla que protegim, vull dir, aquí podríem trobar els problemes de l'agricultura i els purins i els no sé què, i podríem, jo crec que com tot, com la indústria, que també necessita el seu sòl, aquí no ha sortit com si això de la indústria fos dolent, però també necessita el seu sòl, com els transports, que estan agafant tot el sòl de la distribució, i això és una competència pel sòl que, d'acord amb els principis, aquests nous principis, que jo estic d'acord amb bastants dels principis, s'han de veure. No volem més exportació, doncs no posem sòl per exportar o mitjans per exportar. Però, en tot cas, contemplem-ho tot alhora. És a dir, el sòl agrícola bo sempre ha sigut el de la perifèria de les ciutats, però perquè s'ha fet, perquè ho ha fet la ciutat, no perquè allò fos molt productiu i els ciutadans s'haguessin posat al costat, sinó al revés. I moltes dels regadius s'han fet perquè els urbans volien un regadiu per fer uns productes. Vull dir que, per tant, la relació aquesta sembla que els pobres pagesos estiguin allà intentant sobreviure i que els urbanites... No, no, escolti, no va així. Vull dir, és una indústria com qualsevol altra. L'únic que necessita molt sol, necessita molta aigua i, per tant, també té problemes ambientals. I, per tant, aquí el que s'ha de fer és posar a la balança tots els pros i els contres i el que sigui òptim per sòl agrícola, sòl agrícola. Però el que no sigui òptim per sòl agrícola, doncs no cal, Hi havia una altra paraula. Aquí des de la perifèria, Luisa Pinto, del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona. Felicitar a l'Escot pel seu aniversari, agrair-vos aquest espai de debat tan important. I vull preguntar a les ponents sobre un tema específic que he trobat a faltar i que sempre trobo a faltar, he de dir, en temes d'ordenament, i és dels instruments de finançament del territori. Perquè la Claire sí que ha fet ha dit una cosa que m'ha semblat molt important, i és que els futurs urbanistes no només han d'entendre com es planifica el territori, sinó com es financia i com funciona el negoci de les rentes del sòl. Llavors, voldria saber una mica si teniu algun cas d'èxit o què s'està fent fora per capturar aquestes rentes del sòl, perquè aquestes rentes del sòl efectivament es destinin a tenir aquests espais dels que estem parlant, de preservar espai agrari o preservar espais per viure, quins espais tenim per espai públic, per equipaments. Llavors, una mica saber què s'està fent i què creieu vosaltres, vosaltres quatre, que podem treballar en aquest sentit. Moltes gràcies. Fantàstic. Pues, si us sembla, tornem, crec que han sortit posicions i reflexions importants. Tornem a la taula a fer una última ronda breu d'intervencions. Sé que és difícil perquè els reptes ja llisto l'hem posat molt alt. Però bueno, crec que, com us explicarem ara, hi haurà molts més espais per continuar debatent totes les bones idees que han anat sortint també en aquesta taula. Anna, si vols començar tu. Sí. Jo em sap greu, però no estic d'acord. Crec que seria inadmissible, o sigui, som capaços d'entendre que puguem dedicar una antiga superfície a edifici industrial a usos de serveis. Sí, no? Però és inadmissible que un antic espai industrial el tornem a dedicar a l'agricultura. Digui'm un cas. Evidentment que ha de canviar. Però les dinàmiques no juguen a la mateixa lliga. I si no juguen a la mateixa lliga, és impossible que hagin de partir del mateix punt de sortida, des del meu punt de vista. Per què no juguen a la mateixa lliga? Perquè, si, des del meu punt de vista, si pensem en que els agricultors de Catalunya ja es guanyen la vida fent productes, venent-los al mercat i cobrant la PAC, evidentment, ja cobren per si tenen, els compensen per tenir uns productes que després van al mercat i resulta que la gran distribució se'ls hi paga malament. Ok, aquesta és la idea. Però és que també fan una altra cosa els pagesos de Catalunya. Cuiden el territori, gestionen el territori, cuiden de que el paisatge, allò que ens agrada als que som de ciutat, anar a veure els caps de setmana o com puguem,
estigui maco, estigui conreat. Són els primers que quan veuen que el veí plega perquè es jubila, perquè deixa l'activitat, el que sigui, li diran, et conrearé les terres perquè no els vull veure abandonades. Jo crec que hem de fer una altra mirada de l'agricultura. L'agricultura té la importància que té, òbviament. Hi ha situacions, hi ha pocs territoris que es puguin autoalimentar. L'autosuficiència és gairebé... jo he posat aquest percentatge del 40% que es refereix a Catalunya. Això, si ho miréssim per comarques, hi ha comarques que són absolutament pobres en aquest sentit i comarques que que tenen terres, per exemple, el Maresme. Pot autoalimentar, entre el Maresme i el Baix Llobregat, podem autoalimentar d'horta a pràcticament bona part del territori. D'acord? Però també hem de pensar que bona part d'aquesta horta se'n va fora del país. Okay? Jo penso que el quid de la qüestió està en les mirades. Quan parlem d'alimentació, què pensa un ciutadà de peu quan diguem la paraula alimentació? Doncs l'estem confonent, perquè li parlem de proximitat, li parlem de gastronomia i li parlem de marca blanca. Tot això cap en l'alimentació. Què pensa un... anem agafant els actors... un ajuntament o un govern quan parla d'alimentació pensa, o per exemple una ciutat en tenir mercats, en poder abastir un urbanisme alimentari que no n'hem parlat i que és un dels elements a tenir en compte. L'urbanisme alimentari no només suposa tenir una bona distribució dels productes, sinó també vol dir tenir una bona producció d'aquests productes per poder, si no tens espai, procura que els veïns, els pobles dels veïns, et procurin aquesta alimentació, estalvia la mobilitat d'aquesta alimentació. El que dèiem abans, els productes ecològics que viatgen de manera increïble pel territori. Més mirades. Què pensa un pagès quan veu com parlem d'alimentació? Pensa que és una quimera, que no sap ni com vendre'l, que no sap comunicar. Jo crec que és com una entelèquia, l'alimentació i l'agricultura. Que són, tirem fletxes però no arribem al lloc. I per què? Perquè, com que sóc a casa de l'urbanisme i de l'ordenació del territori, doncs hem pecat per no protegir-lo des de l'urbanisme. I si l'hem protegit, l'hem deixat com un reservori. Si un dia el volem utilitzar, si un dia... I això ha fet que la majoria dels propietaris de la terra, que són els que cobren la política agrària comunitària, de vegades en l'expectativa... El conrear és l'últim, perquè també hem de pensar que no només hi ha agricultura en propietat, la majoria de Catalunya, els pagesos són arrendataris. Sap greu, no penso el mateix. No sé si he contestat bé la pregunta. Però... Somreguem-ho, perfecte. Jo amb aquest fregau no m'hi ficaré. Això ja ho tinc clar. Perquè... No, però sí que és veritat que sí que penso que tenim una feina també pendent, no? amb l'ordenació del territori, amb la planificació del sòl no urbanitzable, no? El que en diem el sòl no urbanitzable, i que de fet forma part del debat que tenim ara sobre la taula, que és entendre la necessitat productiva que tenim també d'aquests sòls, i no només amb el tema agroalimentari, sinó també, ara que és el debat diguem, més recent, amb el tema de la producció d'energia neta, no? I que això requereix també de tenir uns serveis, i per tant unes infraestructures en el sòl no urbanitzable, que ens agradi més o menys, les necessitarem, i que per tant, si no les ordenem bé... serà el mercat el que ho faci, no? I per tant l'especulació que vam viure fa 20 anys diguem, amb el món immobiliari doncs ja l'estem començant a preveure diguem, amb el món de les energètiques. No? Per tant, ens hem d'avançar tot això, si no, de fet crec que estem anant tard ja. Per no deixar penjada la pregunta mega difícil, no? Que ha sortit per allà baix, no? Amb el tema dels instruments de finançament, tampoc em va meter en este fregau, però... Però sí que, a veure, la disciplina urbanística ja comporta, diguem, uns certs coneixements, perquè si no fem dibuixets, si no planifiquem, no? I per tant, la sostenibilitat econòmica és un d'aquests instruments que tenim implícits, diguem, o que de fet és un més informe més que porten aquests instruments, però que tornem una mica al mateix d'abans. O sigui, és a dir, si la sostenibilitat econòmica no està... implicada directament amb allò que planifiquem, ja podem fer informes que el paper ho aguanta però la realitat no.
I, per tant, això és algo que també hem viscut en els últims anys. Molts plans, no?, de l'època de la bombolla immobiliària, que els informes de sostenibilitat econòmica deien nos vamos a forrar todos, evidentment, quan el mercat això no s'ho ha menjat, ha sigut un dels motius pels quals s'estan tombant molts planejaments. Per tant, sí que és important. Jo estic parlant de sostenibilitat econòmica dels desenvolupaments urbanístics o de l'activitat urbanística. Una altra cosa, i jo aquí sí que me declaro nula perquè no sé res de res, és com es sustenta el finançament doncs, en temes més complicats com és el tema de la pagesia, no? Que crec que és una qüestió molt més complexa i que té molt també de polítiques públiques, no?, al darrere. Però en tot cas sí que tinguem clar que la disciplina urbanística també és conèixer, no?, amb aquestes regles del joc que comentava abans, també són els equilibris econòmics, perquè si no ja podem dir que les coses no van. Sofía, no sé si has podido seguir mucho el debate. No te voy a hacer un resumen ahora mismo, pero tienes la oportunidad de añadir un poquito. No, es que es la primera vez que escucho catalán, entonces entiendo el 50%, creo. Bueno, la pregunta sobre el financiamiento, te puedo dar un libro en inglés sobre eso, que es, bueno, la planificación post-crecimiento, hay mucho debate sobre eso. Si entiendo bien, la primera pregunta era sobre la división entre la agricultura y la urbanística aplicada en las ciudades, y estoy muy de acuerdo con eso, porque la división promueve esta relación de explotación del territorio. Y no sé si me está escuchando, pero sí. Pero, vale, ok. Había una pregunta sobre la ciudad de 15 minutos y la segregación, ¿verdad? Sí, pero no estás quitando la movilidad al nivel de la ciudad entera. Entonces, estoy de acuerdo que puede promover la segregación, pero al mismo momento no es que la movilidad está completamente, no es el lockdown de la pandemia. Y, ¿qué? Bueno, pues, vale. Pues sí que creo que se ha entendido muy bien. Ok. No, por último, sí. La pregunta aquí sobre la agricultura, que ¿me puedes hacer un resumen? ¿Es que el modelo de agricultura es muy problemática en las ciudades o qué? Vaya papelón. Hay como visiones contrapuestas sobre el papel de la agricultura, ¿no?, en el planeamiento y la ordenación del territorio, de la agricultura y de la alimentación, ¿no? ¿Qué papel tiene que ocupar y qué, ¿no?, y qué importancia seguramente se debe dar? Uf. Pero no un minuto. Era mejor no responder. Esa te la paso a ti, Clara, creo. Bien. Ja cerramos con Claire. Estem tots supercansats, així que no direm molt més. Només subratllar el que es va dir sobre la necessitat de pensar els efectes a nivell d'equitat social de les polítiques de transició cap a la sostenibilitat. I vam parlar de la 15-minute city. Vaig donar també l'exemple del gilet jaune a França i realment crec que el gilet jaune era un exemple molt potent d'aquesta tensió molt forta, perquè no, els gilets jaunes van sortir d'una protesta en contra de l'increment de la tassa sobre la gasolina, com sabeu, i un dels slògans del gilet jaune era no puc preocupar-me del fin del món si m'he de preocupar del fin del mes. I la gent que explicaven això diuen, bueno, jo entenc molt bé les preocupacions mediambientals dels planificadors que surten de la Universitat de París, però bé, jo no em puc permetir això perquè viu en un poble, utilizo un exemple dels meus pares que viuen en un petit poble de la Borgonya perdida i allà hi havia gilets jaunes que deien, bueno, jo no hi ha cap comerç en aquest poble, he d'anar a 25 quilòmetres a treballar a la ciutat mitjana a fer el meu torn d'hospital a la nit, doncs cada centim que hi ha més a la gasolina no puc permetre això. I doncs, bé, era un bon exemple de la desconnexió total entre la realitat viscuda d'una gran part de la població francesa i de les coses que ensenyem a les nostres aules de planificació urbana. Perfecte.
Doncs, bueno, crec que hem pres nota. Hem pres nota, tenim feina a fer i estem per la labor de fer-la. I crec que seguirem una mica fent la feina que volem, de debatre tots aquests temes i també de proposar solucions als desafiaments que tenim avui. Moltes gràcies a totes.